Som-hi, Paquita, doncs, explica la teva... Bé, jo vaig néixer l'any 52, 1952, aquí, en aquesta casa, precisament, no m'he mogut d'aquí, no, això que et diuen de fer el trasllat, de mudança i tal, no ho he fet mai, perquè visc aquí mateix. La meva família era... tenia unes branques molt, molt, molt diferents, perquè per una banda... La meva banda materna, que és la, on estàvem en aquesta casa, era una família de metges que durant 200 anys, l'últim va ser el meu avi, que va venir en 1947, el sisè metge de la família. Des de 1747, que va arribar el primer de Barcelona, hi va haver 6 generacions de metges. I era una família benestant, per la categoria, diguéssim, d'un metge, però, per altra banda, el meu pare procedia, era fill d'una portera, de la portera d'una fàbrica. La portera, que era la meva àvia, era aragonesa, als 12 anys estava al camp cuidant unes cabres amb un tros de formatge. Va venir d'aquí a Vilanova als 15 anys de Minyona, substituint la seva germana, que ja havia vingut aquí de Minyona, i al cap d'uns anys es va casar, un casament una mica arreglat, jo crec, amb el fill del porter de la fàbrica d'aquests amos on ella feia de minyona. Un senyor que era viudo, necessitava una dona a la porteria i bueno, suposem que van arreglar el casament, o sigui que la meva àvia era la portera de la fàbrica i el seu marit treballava amb una bòbila, el meu avi treballava amb una bòbila de rajoler. El meu pare va néixer en aquesta porteria, com la meva tia també, però va poder estudiar i finalment, quan va ser un any abans de jubilar-se, es va jubilar un any abans, tancant la fàbrica, ell com a director. És a dir, va poder assolir un nivell ja una mica més elevat que no d'on venia, que era una extracció molt, molt humil. O sigui, jo tinc una mica aquesta dualitat, que moltes vegades la gent, no, tu perquè ets de casa bona, dic, home, sí, soc per una banda de casa bona, però per altra banda hi ha una mica de tot, no? I llavors tot això també m'ha influït d'una manera i d'una altra. Vaig anar a les monges, aquí a les Puríssimes, que ja hi havia anat la meva mare, o sigui, que ja era, a més estava molt a prop de casa, des de petita, tenia 3 o 4 anys que devien començar l'escola, fins als 17 anys que vaig acabar el 6è de batxillerat. Llavors el batxillerat superior el vaig fer tot aquí, menys un any que vaig estar interna al Col·legi de l'Ensenyança, que seria l'equivalent del Lestonac de Barcelona, l'Ensenyança de Tarragona. I per què hi vaig estar? Això és una cosa també que t'explica la situació de Vilanova a finals dels anys 60. A Vilanova, les noies, en aquell moment, ho tenien molt difícil per fer el batxillerat superior, que en dèiem. Fins als 14 anys feies el batxillerat elemental, o feies el comerç i ja t'anaves a treballar. Però si volies fer una mica de carrera, doncs feies el batxillerat elemental i 2 anys més feies el superior. I a Vilanova només el feien els escolapis, però esclar, escolapis era un col·legi de nens. Les nenes... allà no hi teníem entrada. I quan jo vaig acabar el quart de batxillerat a les monges, van dir que el superior no el farien. I aquell mes de juny, quan vam acabar, les que vam aprovar el mes de juny el batxillerat, ens vam espavilar. I moltes se'm van anar amb internats de Barcelona i jo i un o dos o tres mesos ens vam anar amb un internat a Tarragona, un any. I resulta que quan les que havien suspès el juny, el setembre, van aprovar, van dir, i ara on el fem, els superiors? Sí, no. I llavors els monges van dir, bueno, doncs fem-lo. I aquelles, i unes altres nenes d'alguna altra escola de Vilanova, van fer un grup, eren 12 o 15, eren un grup molt petitet, però van fer altra vegada el batxillerat superior. Jo, a les Puríssimes. Jo intern a Tarragona, i vaig dir, no, ni a hablar del peluquín, i aquí ho havia aprovat tot, sempre havia tingut molt bones notes, molt bé, allà de 5 assignatures no vaig suspendre 2, o sigui que vaig dir, s'ha acabat. L'any següent, el 6è, vaig tornar aquí a Vilanova, o sigui que va ser un any de parèntesi a Tarragona, que va ser també tota una experiència, eh? Estar en un internat, amb monges, tot...
va ser també una experiència i que també em va donar també moltes empentes i moltes coses que vaig haver de fer quan estava allà. O sigui que també va ser una part important. Quan vaig acabar el batxillerat em vaig trobar que no m'agradava cap carrera en aquell moment de les universitàries que hi havia, no hi havia cap cosa que m'atragués especialment. Però una cosa que sempre m'havia agradat i m'agrada, i continuo fent-ho, és la feina d'oficina. M'agrada, mira, és una afició que tinc, i des de petita ja deia, m'agradaria ser secretari. I llavors el que vaig fer va ser anar a una acadèmia aquí a fer mecanografia, taquigrafia, allò per fer de cosa de secretaria, i llavors vaig anar a Barcelona a estudiar idiomes, i vaig fer anglès a l'Institut Britànic, vaig fer el sisè, tinc el lower i el proficiency, o sigui, el superior. Vaig anar a l'Institut Francès a fer francès, tinc el professorat francès, i vaig anar a l'Escola Oficial d'Idiomes a fer italià, i tinc també el professorat d'italià. No vaig fer alemany, perquè no m'agradava l'alemany, però llavors resulta que finalment vaig entrar a treballar en una empresa alemanya i allà em van fer estudiar alemany. O sigui que... bé... Llavors professionalment vaig entrar primer uns mesos aquí a la Muntanya del Mar, a l'urbanització aquesta, vaig estar a mig any o així fent com de secretària, hi havia també com una mena d'escola internacional, una cosa una mica estrambòtica. Després vaig estar 2 anys a oficines a la Catalana de Gas, substituint un noi que estava al servei militar. A l'acabar em vaig quedar un any i poc a l'atur i després ja vaig entrar a la FISA, que després va ser MALE, on vaig estar 31 anys fins que em vaig prejubilar l'any 2009 amb tota la situació que hi va haver de crisi, etc. Vaig aprofitar, aprofitar l'oportunitat de prejubilar-me i gaudir de la llibertat. A veure, vaig estar molt contenta d'haver treballat 31 anys en una empresa a Vilanova, que vaig tenir bons companys, que la feina sempre hi ha moments de tot, però amb això vaig estar molt de sort. Però quan dic, ara vaig a fer el que m'agrada a mi. Professionalment, aquesta és la meva història. Però musicalment vaig començar, ja de molt petita, sempre m'havia agradat la música, i com a extraescolar al col·legi mateix hi havia la senyoreta Dolores Rosich i la Patrícia Solà, una senyoreta que era soltera, no, molt, molt, molt agradable, i allà es van començar, tenia 7 anys i vaig començar a aprendre solfeig i una mica de piano, vaig començar a aprendre una mica d'això. Però tampoc no és que m'agradés massa, que estudiava el piano, m'agafava unes tendinitis i no he sigut mai una persona que agafés les coses a un estudi i posar-me allà, és que haig de agafar això, no. A vegades, segons com, les coses a vegades em cansen, no? I a vegades potser les deixo, i el piano, tampoc no era que fos la meva vocació tocar el piano, però em vaig aprendre una mica i se'ns acabó. Però quan jo tenia 12 anys, el meu germà, que és 4 anys més gran que jo, li van comprar una guitarra. I jo per aquí dic, mira, una guitarra. I vaig començar a tocar la guitarra. I vaig començar a aprendre a fer acords. Vaig comprar uns cançonerets, aquests que hi havia cançonetes. I mira, vaig començar a aprendre a fer acords. I a part de cantar cançons de cançoners, jo m'inventava cançons. I vaig compondre unes 30 cançons. Lletra i música. Jo, cantant. Mira, i és el que se'm donava bé. I... era l'època, els anys 60, l'època de la nova cançó, dels recitals de cançó, etc. Al col·legi jo tenia 14 anys, 15 anys, que ja, quan feia una festa, un d'això, jo sempre la guitarra, ja ho havia cantat i tal. I vaig començar a actuar en públic, amb guitarra i cantant cançons. Anàvem a la colla, jo que sé, Castellvell, a Festa Major, i feien un festival de cançó, i doncs jo sortia allà a cantar. Anàvem d'això i jo sortia allà a cantar. I bé, no tenia cap vergonya, al contrari, sinó que m'ho passava bé i m'agradava molt. I finalment vaig entrar al grup, un grup de folk, on ens vam conèixer, i aquest grup de folk va ser també el que em va ensenyar o em va donar a conèixer més el que és la cançó popular, la cançó tradicional, perquè fins ara era més el que seria nova cançó, que se'n deia, no? El grup de folk ja portava un altre tipus de repertori que anava més a la cançó tradicional.
I a partir d'aquí ja em va aficionar més. De quin any estem parlant? Estem parlant del 68-69. Del 69 i... D'on va sortir això del grup de folk? Això? Bueno, això ja ho... Ja existia, ja, com anava ja estava, això? Ja... Ell hi era, jo no. Era amb aquella colla, aquesta colla que fèiem colònies. Colònies vull dir que anava... Colònies de vacances, eh? No, despigo. Que hi havia el Pep Baig, per una banda, que era un ballarí, un guitarrista extraordinari, hi havia el seu germà Ton Baig, que havia estat, va fer tota la carrera del seminari el curs abans o el curs de posterior del Jaume Arnella, o dos cursos, estaven tots al seminari de Barcelona. O sigui, el Ton i el Pep van influir molt en la formació del grup. Hi havia el Xavier Andreu, que estudiàvem junts a l'escola i tenia la botiga de discos i d'instruments també. O sigui, érem una gent que vam començar... No sé com el moment fundacional, no sé quin va ser, però cantàvem, no sé... Jo com era... Influïts pel grup de folk de Barcelona, potser. Si no, sens dubte. Segur. L'Arnella a Vilanova va fer un concert, havia vingut el grup de folk, havíem anat a veure el grup de folk a Vilafranca, havíem vist... O sigui, seguíem tot el moviment del folk, el seguíem a ratlla, diguem-ne. Jo no sé com hi vaig anar a parar, però suposo que devia ser potser a través de la Teresa Rossich. Sí. Possiblement, perquè anàvem a col·legi del sisè de batxillerat, ja era el curs 68-69, que anàvem amb la Teresa, i la Teresa em sembla que ja hi estava, sí, el grup de folk. Anàvem juntes i ella també cantava i tocava la guitarra, i potser mira, vine, tal i qual, i llavors em vaig afegir al grup de folk, i vam estar els tres fins al 72, vam empalmar ja els grallers, gairebé per substituir el grup de folk. O sigui, pràcticament final del grup de folk, i va ser començar a tocar la gralla. O sigui, va ser una cosa... El grup de folk era el Cataifa, eh? Sí, el Cataifa era Cataifa 2, perquè... Vam dir Cataifa, que era... Cataifa vol dir... Grup. Eh? I aleshores, el Cataifa 2 va ser quan vam organitzar ja una mica més en sèrio. Més en sèrio, sí. I vam fer un recital de Nadal molt bo l'any 69. 10 o 12 o 14. Sí, eren bastants. Sí, vam fer un recital de Nadal a la Geltrú l'any 69, motiu del Pau Fir, i va venir un familiar meu, que era el Joan Urriols Carbonell, que persones que m'han influït, ella va ser una d'elles, que era un estudiós, ell era procurador dels tribunals i un funcionari municipal, i va venir el concert, i la dona i no sé, i va venir el concert, que serà el que fèiem nosaltres, no? Es pensava que seria una conya marinera, i quan es va acabar li sortien els ulls de la cara, però escolta, jo he fet una cosa de professionals! Però què penses? Escolta, això no... Sí, clar, vam agafar el cançonet del que acaba de sortir del Manel Oltra, i totes les peces vam fer un recital de Nadal de bandera, no? Això l'any 69. I la Teresa Rossich havia vingut a la ruta que vam fer, amb els més grans de les colònies, van fer una ruta pel Pirineu, de Planoles a Saldes. A Saldes, sí. Que va ser, amb nois de 14 a 16 anys. Eh? I jo en tenia 17 o 18. Vull dir que la Teresa és un any més jove. Jo era monitor i ells eren nois i noies, a més. Va ser una experiència, el Ramon Huguet de cap d'expedició, experiència brutal, una ruta pel Pirineu, va ser... I ella, la Teresa, arrel d'això, doncs... Devia ser... Va connectar amb nosaltres. Sí, llavors jo amb el grup de folk doncs vaig continuar i va ser la continuació del grup de folk gairebé, perquè de la mateixa manera que ell havia après a tocar la flauta, i jo també estava molt de moda en aquell moment tocar la flauta dolça, i jo recordo perfectament estar aquí al menjador de casa tocant la flauta dolça la nit del mes de juny, era el 69, que l'home va arribar a la lluna. Era el juny del 69. 60, sí, doncs estava aquí a les 3 de la matinada, jo i flauta, provant de tocar la flauta, esperant a la tele a veure si arribaven a la lluna o no arribaven a la lluna. I dic, agalla, que m'ha sortit el do, que no em sortia, això me'n recordo perfectament. I quan llavors vam anar a despertar la mare, mare, que ja arriben a la lluna, corre, corre, va baixar a veure la tele com arribaven a la lluna. Però recordo perfectament provant de tocar la flauta mentre l'home arribava a la lluna. Perfectament. I sortíeu fora de Vilanova? Sí. O sigui, hi havia un circuit folk i moviment folk a Catalunya. Sí, jo de la meva època de cant d'autor hi ha una cosa que vull
remarcar és la censura que hi havia en aquella època quan anaves a cantar, que jo l'havia patit. Tampoc no, a veure, les meves cançons eren molt innocents, jo tenia 14 o 15 anys, tampoc no era, feia cançons molt una mica místiques o de reflexions de la vida o reflexions, clar, en aquella època d'adolescent. Hi ha un hit de l'època que es deia Adeu als 13 anys. Adeu als 13 anys. Feia una cançó que la vaig fer... Oh, quan la cantava, oh, totes les noies s'hi identificaven. Sí, vaig fer dos dies abans de fer 14 anys fent una reflexió sobre el pas del temps, no? I era, bueno, ah, perquè 14 ja podies treballar, o sigui... Sí, sí, però la vida, canviava la llengua, però ja... Però la reflexió era un 13, mite, que és un mal número, sí. Un mal número el 13, i diu, bueno, el 14, però ja em començo a fer gran, no? 14 ja era... Sí, llavors era una cançó, clar, jo feia cançons d'aquest tipus, però havia anat a cantar amb recitals, que tinc algun cartell i tot, que surto allà al cartell, i fèiem presentar les cançons per les lletres, per la censura, o sigui, dies abans de cantar aquestes tres cançons, vale, pues, enviaves la lletra, i jo m'havia trobat allà cantant i veure al fons un senyor damunt una taula i mirant els papers a veure si ho cantaves, yeah. Estava això. Si jo en soc testimoni, o sigui, qui digui que no ha existit, us ho asseguro perquè a mi m'ha passat. O sigui que a mi no m'han censurat mai res, perquè ja dic, però això sí que ho he viscut. Però vull dir que el meu procés de després de començar a tocar la gralla va ser un procés molt, molt natural, perquè no va ser una decisió d'així de... Ara em poso a tocar... No, va ser com, després de guitarra, canto, faig grup de folk... ara què passa? Falten grallers? Ah, bueno, doncs m'hi poso, ja està. Aquests moments, el 72, quan van fer els bordegassos, les dones no hi participàvem directament, hi participàvem com a acompanyants, o recordo unes noies que se passaven la barretina, o era més per logística, però no participàvem. Jo, clar, ell feia castells, jo doncs, anava allà al darrere. I al trobar-se un bon dia, doncs, que els bordegassos van necessitar grallers, i com a tots... Dia de Sant Pere. Dia de Sant Pere, que van fer castells xiulant, perquè no hi havia grallers, perquè els grallers... Xiulant res, sí. Ni xiulant, però era xiulant teòricament. Doncs, van dir, doncs, ho provaré. I barrem amb el Muster, el Salvador Muster i Sant Juan, que amb la seva generositat ens va ensenyar el que ell sabia, i ens va introduir en aquest món, i vaig començar a agafar, bufar, em va... Clar, abans no vaig posar la boca a puesto i tot això, i finalment quan em sona dic, calla, sí, no ho podré fer. I em vaig posar a tocar la gralla com la cosa més normal del món, i fins al cap d'un temps em vaig donar compte que és que no hi havia més dones tocant la gralla. Però... no em vaig plantejar en cap moment si estava bé o no estava bé, senzillament feia falta, o jo ho podia fer, doncs ja està, ho faig, i no passa res. I aquí jo em vaig trobar que hi havia gent, amics dels meus pares, que eren gent una mica tocada i posada també, que ui, aquesta noia, la grallera, era una cosa una mica rara. La tenia una tia àvia que vivia a Vilafranca, i em deia, no ho dic a les amigues, que la meva neboda toca la gralla, i ara ves què dirien. El graller encara era una cosa mica buena, no? Els grallers ja estaven mal vistos d'homes. Ja, els grallers homes ja estaven mal vistos perquè ja eren gent una mica de pendencieros, bebedores i una mica... Ja, de... I aquella lletra de les matinades que ho il·lustra una mica, que diuen... Que no en volem de bacallà... I el timbal diu, carn! És a dir, eren gent, clar, eren gent de no massa... Gormanda. Sí, gormanda, però de no massa, econòmicament no massa de butxaca plena, i llavors, clar, i que de vegades no tenien massa bona premsa. El cas del Muster és molt interessant. Jo volia fer una biografia del Muster, d'ell sol. I vaig... Soc una persona... Soc un gèminis de tiralínies, molt dispersa. I en canvi, ella és un tauro que sempre posa la banya amb un forat. Però el Muster... Volia entrevistar la germana del Muster. El Muster... Ens va passar una cosa quan vam entrar al món de la gralla. Vam tenir la sort de trobar el Muster. Perquè era un entorn que s'anava reduint. Hi ha l'article del Pere Català Roca... de l'any 58,
que diu el destino, les orelles, una institució que desaparece, fa un repàs dels que hi ha en aquell moment. No arriben a la vintena, són grups de grellers, n'hi ha tres o quatre, o sigui, una cosa, i llavors estaven a l'espiral de la desaparició, que és no em venc perquè no en tinc, no en tinc perquè no em venc. A més, els que quedaven eren gelosos de no ensenyar perquè no els hi venguessin la feina. I el Musté era una persona que era, va ser una persona, no sé què li va passar a la vida, va entrar d'alt a baix, que va ser un alcohòlic, i la família el va abandonar. Però era un alcohòlic atípic, no tenia delirium. Si no tenia calés, no bevia. I llavors era una altra persona. Era bevedor de primers de mes, de quan sí, havia cobrat. Una cosa, sí. Sí, sí. I a partir de mitjans de mes, si no tenia graller, calés, acabava. Abans de la guerra, per exemple, el Musté? No, crec que no. Però havia ballat els pastorets, havia fet... Crec que en devien prendre allà els carlins, com els carlins de Vilanova i els tinetes van cosa de les gralles. Crec que abans de la guerra no havia tocat, però va estar va estudiar a Deusto, deia. Va estar en un camp de concentració a Deusto durant la guerra. I vaig anar a la universitat de Deusto. Camp de concentració. No, però ell era una persona, com t'ho diria, quan no bevia, era molt entranyat, molt generós. Generós, exacte. Com que ho havia perdut tot, perquè la família el va abandonar absolutament, però van venir ni l'enterro, eh? Vull dir que, bueno, la dona ja havia mort, però tenia una filla, però ell, com que havia perdut tot, no tenia res a perdre. I llavors amb això ens va ser, hosti, va ser una... Hem tingut el privilegi d'aprendre de tradició oral d'un antic greller. I tenia molt bon gust tocant amb vostè. Era, tocava el Nono Letà, la Gigriola Cinquetti, que s'acabava de compondre no feia gaire temps. El Nono Letà. El tocava amb uns forcis fluixos, amb un sentiment, que el Pau deia, para emborratxar-me, no tengo edad. però va ser, jo, no sé, a mi és una figura que... vaig escriure l'article de Nosaltres els grellers, però m'hi van afegir coses que no havia posat allò. Que denigraven la seva figura. Però vam tocar el seu enterrament, sí. Pobret. I vaig emprenyar-me perquè hi van posar un diaca, que era José Luis, que era un forner de cap de creu, que era diaca, que era dels cursillos de cristiandat. I no, hosti, no hi havia ni el rector, ni el vicari, ni... I vaig dir, hosti, i el diaca va fotre un sermó collons, que em va trasbalsar i em va emocionar. Coneixia profundament el Musté, perquè era l'amo de la nit vilanovina, el dia que el Musté, i aquest dia que era un forner que treballava de nit, i seria el cap de creu, que és, i va dir, va fer un sermó que va dir el de los blancos dientes del perro, va dir que és aquell gos que està podrit a la cuneta, i passa tot, oh, quin pudor, oh, quin fàstic, i passa un nen que era un innocent i diu, oh, quins dents blanques més boniques que tenia aquest gos. I ell va dir, el Musté, hi ha els blancs dintre del gos. Va posar aquest símil. Tothom el tenia per d'això, però era una persona que tenia una part bona i molt bonica. I vaig dir, hòstia, em va... Dic, hòstia, no hagués superat ni l'arxiprest, el sermó aquell. Però ell coneixia el Panyo com ningú. Jo em vaig equivocar, veus, amb el judici prèviament. Ja me'n recordo, i ara jo l'enterro. No érem gaires, érem dos o tres bancs. Sí, sí, sí. Vam venir amb l'Anguela a l'enterro de Musté, sí, sí. Hi havia gent de l'hospital, hi havia només una germana i dues nebodes. Bueno, segueixo amb la sí, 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 endavant. Sí, tema aquest de com entrem al sí, món de la gralla. Sí, sí. No, hi havia... De què anava a dir? La meva implicació amb la cultura popular, que havíeu preguntat també des de... Sí, sí. De petita, com no fos anar a la processó de Corpus, amb les monges allà vestides. 2 anys hi vaig anar de primera comunió, l'any que vaig fer la primera comunió, i l'any següent, si el vestit encara t'anava bé, i tornaves a anar. I així hi havia més nenes de primera comunió, no? Feia més... No només el d'aquell any, sinó l'any anterior hi havia més gruix de nens i nenes de primera comunió. Però no era el que és la festa major, ni això, no era una cosa que m'entusiasmés en absolut. Vull dir, sí, sortia, igual veia passar els gegants, però tampoc no tenia ni una afició darrere dels gegants,
si veia els bastons els veia, però recordo els castellers caminant a la processó de les Neus, per la Rambla, això ho recordo, si s'ho diuen els diables em feien por i m'amagava, els dracs també, o sigui, no era una cosa que m'entusiasmés. Però hi ha una cosa que sí que em va influir, o que sempre ha estat part de la meva cultura popular, és que els meus pares van estar molt implicats, sobretot el meu pare, en la recuperació de tota la cultura popular de Vilanova, perquè era del Foment. Primer, el pare ja havia estat del català, era dels que havia estrenat els Pastorets de Vilanova, que estava a l'Esbart del Català. La mare, quan era petita, també hi estava a l'Esbart del Català. La mare també feia teatre, el pare feia teatre. O sigui, tot això també m'ha influït, suposo, no? I el pare, quan el novell i el català es van refugiar, tots aquests es van refugiar al Foment, van ser els que van refer els gegants, etc. El pare va sortir de Diable, va sortir també amb els cabassuts, el pare del Xevi també va sortir amb la mateixa foto, estan tots dos. No sabien que serien concerts. Exacte, tots dos van estrenar els Caps Grossos, o sigui que també... I també va, els pares, com que eren del Foment, i van ser ells i uns oncles avis, la senyora aquesta de Vilafranca, uns oncles avis de meus, també van ser dues de les 10 parelles que van tornar a sortir el 55, les comparses, a la nit d'això. Clar, això, el carnaval sí que l'he viscut molt més que la festa major, perquè la meva família Galceran, sempre ha estat molt implicada en el carnaval, de tota la vida. És històricament, i ara les famílies que s'han dit, oh, és que la família Galceran sortien disfressats, era un no sé què. I això, d'alguna manera, m'ha donat una mica la idea de dir, és que jo haig de continuar fent-ho, no? O sigui, una mica com una responsabilitat de mantenir el nom de la casa en la vida del carnaval de Vilanova. I amb el carnaval hi he estat des de més joveneta més implicada, o l'he viscut més, perquè ja de molt petita m'anava al Foment, no ballava, sinó que des de dalt al palco veia com ballaven els grans, i l'àvia em deia, quan siguis més gran també ballaràs. Jo esperava ballar, o estàvem en una sala al costat dels nens que jugàvem i estiràvem paperets i serpentines. Vivies, o sigui, l'ambient del... ja de disfressar-se, des de petits ens van disfressar, el meu germà també. Aquest ambient de carnaval sí que l'he viscut sempre molt més. Jo recordo la primera vegada que vaig anar a la comparsa, va ser perquè un any estava mirant les comparses d'una casa de la plaça de la Vila, no sé d'on, de dalt, potser em sembla que tenia 9 anys llavors. I jo em vaig allò i tot d'una vaig posar a plorar. I què passa? És que jo vull anar a la comparsa, és que jo vull anar a la comparsa. Em va agafar com un desig, i l'any següent em van buscar comparser, perquè esclar, com que les nenes anaven en un col·legi, les nens en un altre, no tenien relació, no tenien amics, no tenien això, i bé, doncs el fill d'un amic seu va venir, tinc una foto aquí a casa jo amb el meu manton, em van llogar el manton, perquè amb 10 anys el manton de la mare era massa gran per portar-lo, em van llogar el manton més petitet, i em va venir a buscar, hola, em dic tal, jo també, hola, què tal, anem a la comparsa. I va ser la primera comparsa que vaig anar, i llavors ja em va passar, diguéssim, aquell delit, vaig estar uns anys sense anar-hi, ja m'havia tret el delit de sobre, no? Però vaig tenir com una necessitat vital d'anar a la comparsa. I després vaig participar, ja el 69 ja vaig anar amb un altre comparser, amb una colla que vam anar a un grup, i en el 70, amb aquest senyor i jo ens van aparellar per anar a la comparsa. Sí. Això es feia als grups d'amics. Sí, era un grup d'amics. Era el sistema tradicional. Sí, era tot una colla, i que van dir, bueno, qui va amb qui? I llavors, mira, tu no sé què. I era un dia que ell, es vam reunir, a la colla de la Pastigolla, ens vam reunir, i ell no hi era perquè estava al bateig, van a Sant Pere de Ribes, i... No, vam anar a Sant Pau i llavors ell no havia vingut perquè batejaven la seva cosina, l'Assumpta, era el dia que batejaven l'Assumpta,
I vam anar a Sant Pau i ens vam trobar allà, perquè era per Sant Pau, vam anar a festa a Ribes, i dic, ei, ens han aparellat amb tu i mi, ah, però mira que bé. I des, bueno, des d'això del 70, això és el del 70, que estem aparellats anant a la comparsa. Fa 50 anys. 50 anys, exacte. O sigui que la part de Carnaval sempre l'havia viscut molt més. Sí, sabia tota la implicació que havien tingut en la recuperació dels balls i tot plegat, perquè ho m'havien explicat, però el que és participar a Festa Major no havia participat gaire. I fins i tot per la Geltrú, jo vivia a Vilanova. La Geltrú per mi era un altre món. No, és que gairebé no hi anava mai, la Geltrú. No era... Nosaltres érem de Vilanova. Per tu i per tothom. Ja, però tu ets de la Geltrú i feies la vida de la Geltrú. I jo la Festa Major de la Geltrú, sí, és que ni la recordo. També perquè aquells dies era quan nosaltres marxàvem i passàvem els estius, durant un mes i mig ens anàvem a Poblet, perquè tenia un oncle que era frare a Poblet, i per la salut ens deia que estava bé que anéssim al lloc de muntanya, doncs mira, ens instal·làvem allà un mes i mig. O sigui que la meva infantesa, el meu record és de Poblet. Ahir que va començar el temps de tardor, dic, oh, quina olor de Poblet que sento. Aquella olor de la tardor a Poblet. Gaire, quan plou. No? Quan fa vent, recordo-ho. Sí, els meus records d'infantesa més són de Poblet que altra cosa. Vinga, som... estem... Gralla. Sí. Ah, de Nadal. Bueno, sí. De Nadal. Nadal. Pessebre, casa. Sí, hi ha una cosa que no he explicat a la meva biografia. Saps que no hem parlat de Setmana Santa, rei? De Setmana Santa tampoc. I és important. No hi ha cap problema, eh? No hem de seguir ordres cronològics. Sí, no, però és important. D'entrada, de Setmana Santa hi estic... Espera, què anaves a dir per això? Ho diré després, parlant dels pastorets del teatre. Sí, Setmana Santa, respecte a la cultura popular, jo vaig ser artífex d'un fet que el meu pare havia dit que era l'únic que es passava de fer servir el català públicament davant de multituds sense restricció, i era el cant dels consideres. Jo, als 7 anys, vaig ser considera. Considera era el record, que em diuen, que és un nen que va encaputxat amb una creu, que porta un drap, unes puntes, davant del Sant Crist, de l'Ebre Creu, de la Mare de Déu. El considera és el de la Mare de Déu dels Dolors. Considera pecador. No dèiem que la Pasqua està present. En el pas que està present, com la Mare del Redentor, que plorava amargament. En canvi, jo no vaig fer... Aquest era el de la Mare de Déu dels Dolors, que era la... podríem dir la part principal del professor de Setmana Santa. Però jo vaig entrar als 7 anys de considera amb el Sant Crist de Vilanova. I deia, en ternura contempleu els dolors i angústies grans que ha clavat de peus i mans sofrir Crist en una creu. Cristià... Llavors vaig fer... I el meu germà gran anava amb la Vera Creu. Jo anava amb el Sant Crist. Cantàvem, fèiem en català cada X metres, això. Anàvem... El professor va canviant. I quan vaig acabar del Sant Crist... vaig passar a la Vera Creu, que el meu germà ja s'havia fet més gran, que això era en veu blanca de nen, vaig passar a la Vera Creu. Cristians en devoció, contempleu la Vera Creu, que en ell hi trobareu els trofeus de la passió, el grall, la dansa i els daus, el filar, les disciplines, la corona d'espines, estenalles, martell i claus. Qui no serà el creu davant d'aquesta santa imatge, guanyarà 40 dies de perdó. I tombàvem i fèiem una reverència. I llavors portàvem caramelos i donàvem caramels a la gent, a la butxaca. Els caputxes també portaven de caramels. Recordo aquesta... Dic això perquè és una acció, la primera acció és l'escena itinerant, no una processó. Però l'escena clàssica, vaig començar... Surto amb un programa de pastorets de l'any 58, quan jo tenia 7 anys, però que és una cosa que em vaig espantar, em va posar el programa el meu pare, i em vaig espantar, que el trac escènic, em vaig dir que no volia, que em vaig... i va fer el meu germà gran. Programa que ens tu i jo, però me'n va posar que jo em veia més intel·lectual, no sé què em veia més, però ho va fer el meu germà gran. Però jo vaig fer pastorets ja des de molt petit, un grup de dansa que ballàvem de gran a petit, i el referent gran que tenia jo de la meva fila era el Joan Cullell, el Pere Tàpies, i el meu germà estava entremig, el meu germà gran. O sigui, fèiem... I vaig des de molt petit implicat en els pastorets, i llavors quan jo tenia 13 anys, ara podria dir, vaig entrar a formar part del grup Genets. El Genets era un grup de teatre que van fundar els joves del Círcul Catòlic,
que el catòlic hi havia l'Alec Manuel de Cabanyes, que eren els bons que feien la passió de referència, que surt d'estem històries del folclore espanyol, i, però aquests eren els joves trencadors, que el líder, una mica era, per una banda hi havia el Pere Tàpies, el que es deia Joan Cullell, llavors, es diu, vaja, el nom seu, i l'altre era el Bienve Moya. I aleshores van fer els genets, que està mal escrit, hauria de dir jinetes, era genets, però no en sabien de català. I aleshores el Bienve va escriure una obra de teatre que es deia El Sac, i llavors el vam anar a fer per diversos llocs de Catalunya. Hi havia un nen, que el nen era la justícia. La justícia era... Estava amb pilotes encara, diguéssim. Era petita. I feia de nen. Com a mínim com era... Jo feia un discurs i com a mínim era innocent. Qui ets tu? Sí. Dic justícia, deia jo. Doncs, que per cert, el Joan Lluís Bozzo, que coincidíem estiuejant a Corbera de Llobregat, i tenim una, ella una mica més jove que jo, però amb el temps que jugàvem pel carrer, anys a venir, va dir... va trucar i va dir, no sabia que feies teatre, que li va caure aquest paper a les mans i el reparto dels que van estrenar l'obra. I arrel d'això vaig entrar en contacte amb tota aquesta gent que fèiem l'obra de teatre i després el Cullell feia un fi de festa amb cançons. I està. Vaig entrar en contacte amb aquesta gent que també han sigut molt influents, perquè quan van fundar els Bordegassos, el Bienve va ser un Bienve Moya, va ser una peça fonamental. Fonamental per la nostra trajectòria, vull dir. Més que pels Bordegassos també, però el Bienve, no sé d'on li venia, tota la cosa de la cultura popular i el folklore, estava en contacte amb una sèrie de barcelonins de la seva generació, la Maria Antònia Pelauzzi, l'Isidre Vallès Rovira, que era professor universitari, el Jordi Pablo, eren tota una colla de barcelonites, però el Bienve estava... Ell va formar... va ser membre dels Joglars, quan era, i aleshores va sortir de Vilanova, i aleshores, quan vam començar a fer tot el dels Bordegassos, jo ja el coneixia, evidentment, del Círculo Catòlic, doncs ell va ser, diu, persones que han influït a la teva vida. Vam fer una taula rodona organitzada pel vostre departament a Terrassa als anys 90, que era un ajornamento entre universitaris i freelance del món de l'antropologia i de la cultura popular. I aleshores, que hi ha una fotografia, que la tinc però no sé on, que hi ha el Josep Bargalló i Valls, Miment de l'Herenda, el Salvador Palomar, no sé qui són els altres dos. Estem allà, que va ser una mica... hi va haver molt de debat, que vam decidir que a partir d'aquell dia posaríem tradicional sempre i popular junt. Vam decidir després de moltes discussions. I això ho va fer el departament, no sé en quina època era, s'ha de buscar. I dic això perquè el Bienve hi era allà també. Jo vaig dir, jo sóc deixeble del Bienve, que el Bienve es va commoure una mica. Vaig dir, no, jo sóc... i discrepat molt, i molt, amb ell, i ens hem engegat, hem tingut enfrontaments seriosos, però jo sóc deixeble, el que ens va posar el cuc de l'etno, el que sigui, nosaltres vam ser etnomusicòlegs, o etnoorganòlegs, el que sigui, va ser el Bienve, i això quan vam, amb el periple de fundar els Bordegassos, que llavors va ser, vam fundar la secció d'etnologia del centre d'estudis a l'any 76, 75-76, que va ser posar, dedicar-nos una mica en sèrio a l'etnologia. Però del teatre... Sí. Bueno, això que havíem quedat de la Setmana Santa, que havia quedat pendent de Setmana Santa i dels pastorets... Sí, bueno, jo de Setmana Santa, sí, el que recordo... sí, com de Festa Major poca cosa recordo, en canvi de Setmana Santa sí que la recordo molt, molt bé, és evidentment anar a veure els monuments, a les esglésies, etc. I les processons de Setmana Santa era tot un ritual, perquè aquí al carrer Sant Joan, a la casa de darrere d'aquí, a la cantonada de Sant Joan, hi vivia unes senyores, la Carmen Fernández i la seva germana, que era una senyora que era locutora de Ràdio Vilanova, que després de gran es va casar, eren dues senyores solteres en aquell moment, i vivien aquí a la cantonada. I anàvem sempre a veure les processons de Setmana Santa allà.
Recordo passar cadires plegables per la reixa de la finestra, cap a fora a la acera, allà a la vorera, ens posaven tot de cadires i allà ens asseien i llavors passava la processó per allà, recordo. Era un ritual, fer visita allà, traies el d'això, i llavors l'ambient aquell de Setmana Santa sí que em va quedar així com a molt, molt gravat, no? Sentir de lluny els manaies, que en diem, no? Pam, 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 pam! Pam, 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 tararà! Dius, calla, que venen, els veies aquell silenci, impressionada, aquelles caputxes amb aquells ulls que et miraves i deies, no sé qui és aquest senyor que m'està mirant, i que potser passava per allà davant, i allò que deia dels carmelos, ell es treia un gravat de carmelos i me'ls donava, i jo, un senyor encaputxat de donar carmelos, no? Era un ritual així com molt... I llavors passava el meu pare, molt elegant, perquè els del Foment, a part d'haver tret els gegants, el d'això, d'haver sortit de Carnaval, també van treure el pas de Setmana Santa al Sepulcre, el Sant Sepulcre de Setmana Santa, la van fer l'any 56, que aquí tinc, per cert, van portar, no fa massa, tot el pendó del preciós, en català, que ho van fer, confraria del Sant Sepulcre de l'any 56. I ells no anaven amb vestes, sinó que anaven vestits de negre elegants i només portaven el pin, diguéssim, de la confraria, i sempre esperava. El meu germà havia anat alguna vegada vestit de manaia, perquè el Sant Sepulcre porta quatre manaies, quatre armats, no? I el meu germà alguna vegada hi havia anat també allà a fer de manaia. Però l'ambient aquest i els versets de Setmana Santa, que després vam treballar tant i vam recollir, també era, en aquell moment, clar, no hi donàvem importància, però era aquella música que començaves a sentir, venia de lluny, passava per davant, parava, tornava a engegar, marxava, i quan deixaves de sentir aquella, en venia una altra, i era el record, o el considera, que en diem aquí, aturar-se, o sigui, això, les cadenes, aquells estirant les cadenes, l'arrenglarador amb la vara aquella quan estava, que les posava puesto perquè si que no se'n tortolliguessin. El Setmana Santa és un record, sí, que el tinc molt... molt, molt present, que es vivia molt popularment, diguéssim. Sí, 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 sí. Quan el teatre, i és una cosa que tant el pare com la mare havien fet teatre de joves, d'aficionats i tal, i jo, no ho sé, des de que vaig néixer és una cosa que sempre m'havia agradat, i quan volia fer teatre, i m'agradava. Recordo haver anat a veure el Patufet, que el va fer a sa cosina, que era més petita que jo, la Navi, era més petita que jo, i anar-la a veure, i era, aquella nena anava a col·legi, era més jove que jo, i era el 14, i era la protagonista d'una obra de teatre. Jo li tenia una sana enveja, diguéssim, de dir, ostres, quina sort que té aquesta nena que pot fer teatre. Jo em delia per fer teatre, i no sé, tenia com una molta afició. Però, bueno, no em feia mai. Jo recordo que persones que t'han influït, en aquest cas negativament, era una professora de col·legi, que o sigui, tenia 10 anys, i, bueno, no sé què, jo què seré, jo no sé què, jo què vull fer, jo dic, jo vull ser artista de teatre, però no sé si ho podré ser, oi que no? I aquella senyora, en lloc de dir, si t'hi esforces ho pots ser, va dir, esclar que no ho seràs. Em va deixar planxada. Bé, allò que dius, vale, però sempre aquell coquet, aquella il·lusió, aquelles ganes de ser-ho. I quan vaig acabar el batxillerat, allò que dèiem que no vull fer cap carrera, recordo que li vaig dir a la mare, dic, mare, vull estudiar teatre. I la mare diu, ni se t'acudeixi dir-li a ton pare que vols estudiar teatre. Abans... estudia qualsevol cosa i quan et guanyis la vida estudia teatre, però ni se t'acudeixi tenint un pare. I entre altres coses, després ho vaig saber el per què, ni se t'acudeixi, la mare volia fer teatre, li agradava fer teatre, i em n'havia fet, i ho feia bé, i quan els del Segur Catòlic un bon dia un grup d'aquests li van dir si volia... devia ser als anys 50, o sigui que estaven, si volien amb ells fer teatre. Estaven molt potents. Molt potents, i li van proposar per anar-hi, i la mare s'ho va rumiar, potser li feia gràcia, li va comentar amb el pare, diu, què et sembla? I el pare
no li va prohibir, però va dir, home, tu si vols vés-hi, però a mi no m'agrada, però si tu vols anar-hi, vés-hi. Però en aquell moment, doncs, les dones estaven molt, molt condicionades i estaven molt, si ho diu el marit jo ho faré, i si a ell no li agrada que hi vagi, doncs jo no hi aniré. I això va influir també molt en la meva mare, de deixar-la planxada tota la vida. Clar, i quan jo dic vull fer teatre, no, ni se t'acudeixi de ton pare que vols fer teatre. Clar, ho vaig deixar córrer, dic, bueno, algun dia em faré, evidentment, professionalment, ja no n'he fet mai, però vaig tenir l'oportunitat, la primera obra de teatre que vaig fer va ser siguent monitor de colònies, que vam anar, em vaig apuntar, jo darrere seu, a mi no m'ha agradat mai la canalla, o sigui, ser de professora ni més d'això, jo la canalla, he tingut els meus fills, me'ls estimen molt, vull dir, però no sóc, hi ha persona canallera que li agrada jugar, no, a mi això de ser mestre i això, no m'ha agradat mai, però feien de monitors de colònies i bé, no sé, bueno, m'hi vaig apuntar, 2 anys, doncs vam anar dues temporades, dues colònies, el 70 i el 71 aquí a Font-rubí. I vam fer després uns cursets per monitors de colònies, no recordes? El 70 o així vam fer un curset per monitors de colònies, i dintre dels cursets vam fer una obra de teatre, el Nines i Ninots, del Cockward, que era una obra petiteta de 20 minuts, i el vam fer, i mira, i vaig fer aquella obra... Una mica l'estil del Polichinel·la. Sí, eren els ninos que prenen vida, els exacte, ninos sí. Que prenen vida, no? Jo feia la nena dolenta. Sempre he fet personatges de nena dolenta, això sí, és la meva personatge. I va ser la primera que d'això, i a partir d'aquí ja em vaig incorporar al Círculo Catòlic, vaig entrar amb els Pastorets, amb alguna petita obra de teatre, i vaig començar ja a participar ja de manera activa en el teatre. I aquest any, llàstima del Covid, perquè m'hagués agradat fer alguna cosa per celebrar els meus 50 anys a l'escenari, perquè de l'any 70 que vaig començar, doncs ja han passat 50 anys, i bueno, m'he desenvolupat, diguéssim, en el món del teatre, tinc uns quants premis aquí que són els meus Oscars de teatre amateur, etc, etc, i ha sigut també tota una experiència i un saber conviure uns amb altres. Nosaltres comencem a tocar la gralla d'una manera, primer aconseguint instrument. Quan connectem amb el Musté diu, ves al carrer Ample, que hi ha una botiga que es diu Niu Font, que venen unes dolçaines valencianes llargues, compren una. I vaig anar allà i va costar 400 pessetes. I tu quan la vas veure, que jo sí, ja... Sí, no, escolta, jo vull una per mi també. I vaig a buscar, va al cap d'un mes a buscar-ne una per tu i valia 425. Ja l'havien pujat de preu. Sí, però aleshores, amb això el Musté diu, compreu inxes de tenora. I comprem inxes de tenora. Una dolçaina, portava el tudell, inxes de tenora. Però ell no ens anava bé aquell tudell, vam fer uns amb el Senso, que era un llauner que hi havia aquí a Vilanova, i ens va fer, igual que el del Musté, va fer. Llavors vam començar a aprendre amb això. Això era el 72, sortim els Bordegassos, comencem a tocar a la tardor del 72 amb els Bordegassos. A la plec de tardor de la... A la plec de Lourdes. De Lourdes. I llavors... No hi havia cap altra dona en aquest moment. No. Primer de dona. I aleshores... El Musté contracta, els gallers anaven molt buscats, contracta un bolo amb la colla de castellers de Barcelona. Inauguraven unes bodegues del Pedro Rovira a Hospitalet. I nosaltres... Això era quedem, pel novembre. El novembre. Nosaltres quedem que ens trobaríem a 2:15 del matí a l'estació per anar cap a... No sabíem on anàvem. Anàvem a Barcelona, a l'estació, però no sabíem on anàvem. I venia de timbaler l'Andreu Alcaraz, que era un de la colla dels carlins, del que tocava el timbal amb els carlins, que era un xicot més gran que jo, però que era, coneixia molt el Musté d'allà, que allà havien tocat, també tenien gralles allà. Els carlins, vols dir els requeters? Els requeters, sí, els requeters. Es van reconvertir en grallers. Van reconvertir en grallers, però era una banda de corrents i tambors. Però el Musté hi participava també. Doncs quedem a l'estació i el Musté no es presenta, i aleshores, ospa, si no sabem on anem, no sabem què fem. I ell diu, vivíem una pensió d'aquestes, això que en diuen una pensió, que ara les empaiten, una falsa pensió, diguéssim, no? I el Caràs, que tenia la moto allà, se'n va a buscar el Musté i diu,
allà a la pensió, la senyora que llogava les habitacions, diu, no ha vingut a dormir. Ospa, i allà diu, el mateix s'ha mort, aquesta nit no sé... Bueno, doncs anem cap a casa, anem cap a casa. I arriba el Pep Baig, que anava amb els castellers de Barcelona, que allà n'aprenia, amb una bossa, amb un vestuari, i on tenia, oh, marxem, que anem... No, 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 que venim a tocar. No, no, no podem tocar sols, que no. Que vol dir, a veure si sortirem sense gralles. Va, vinga, veniu. I ens va fer... Però no sabem on anem. Jo sí que ho sé on anem. I ens va fer anar... I vam tocar la Paquita i jo, i el Caràs. Primer volut els dos solets. Ens va donar... Feia un mes que ens va pagar el Sala, que ara va morir del Covid, pobret. El Sala de Vilafranca, crec que es deia Josep Sala, que era el cap de colla dels castellers i fundador dels castellers de Barcelona, ens va pagar 700 pessetes en cada un. 2.100, fa que ens havien tocat els cegos. Tot una fortuna, vam pagar l'instrument i vam d'això i vam quedar parats. I vam començar aquí. A partir d'aquí, vam sortir una vegada a tocar i va sortir la crònica del Jaume Casanova, que firmava Crossa, al Correu Català, diu, els bordegassos, quan doneu els grallers, làstima que lleven dulfaines en vez de gralles, va posar, hosti, llavors ens vam emprenyar i vam fer portar amb un torner que ens llimés, ens tragués els odors, les floritures de la dolçaina. La vam fer llisa i vam posar un aro. Dos aros. Dos aros de fer bonic. I vam pintar-les de nucalina perquè totes les gralles eren fosques. Vam tocar uns quants anys així. I ja està, ja teníem gralles. Ja teníem gralla i endavant, i ja està. No? I tot i amb això, llavors que hi ha una inflexió, que és que anem a l'any 75, estem tocant 73, 74, afinacions que no devien ser impossibles perquè l'instrument era molt dolent, però sí, mare, bueno, no n'érem conscients. I l'any 75 ens anem a tocar a Siurana, hi ha un bolo pel Quel Martorell, que vivia a Vilanova, que tenia llogada l'abadia, que en diuen allà, de Siurana. Anem a aquest bolo dels bordegassos a Siurana, i l'Arnella, que vivia a Cornudella en aquells moments, puja a Siurana i ens veu, i diu, jo en tinc una de gralla que me l'han deixada, és molt interessant, va haver una gent jove tocant la gralla, hòstia, l'Arnella, nosaltres coneixíem l'Arnella del grup de folk, no? I l'Arnella s'interessa per nosaltres, i bueno, i adeu, adeu. Això era l'estiu del 75. Llavors, la primera del 76, un dia em telefona a l'Arnella i diu, escolta una cosa, jo tinc una gralla que m'han deixat antiga, m'hauries d'ensenyar a tocar la gralla. I ve un dia a casa, a la plaça Llarga, anem a dalt al pis, que seria baix, als baixos, anem a dalt al pis on te dormíem, que estaríem sols i tranquils, i estic tota una tarda amb ell, explicant-li com la inxa, no sé què, tal, tal, i ell aprèn a tocar la gralla, aprèn com es maneja, no? La flauta la sabia tocar, i tocava el traverso, a més, i bueno, i amb aquestes, a l'estiu, tenim una trobada, la Paquita i jo anem a passar una setmana a Cornudella, a Cal Arnella, a l'Esgorfa. L'Esgorfa. Era una casa com ara aquesta, però l'Esgorfa la van buidar tot i van fer un gran estudi allà, i vivien ell i el Rafael Sala. I llavors allà, d'aquesta setmana amb ells, l'Arnella diu, escolta, això que heu fet, això ho hem de fer del Catalunya, com vam fer amb el grup de folk, que tothom tocava la guitarra. O sigui, ell, no sé, ara no tinc les converses exactes, no? Però... Sí, no, la idea era que no es podia quedar només amb nosaltres a solucionar un problema d'un grup de castells, sinó que havia de ser un moviment que fos més ampli i que es pogués... De país. Dels països catalans, ja. L'Arnella es va posar exactament a Cornudella perquè estava al vell mig dels països catalans. Es va equivocar amb això perquè és on estava més aïllat de tot arreu, diguem-ne. I les oportunitats passen per Barcelona, o passen per València, o passen per no sé... Però vull dir que allà estava... I va estar dos anys allà... Bueno, després es va vendre... Es havia comprat una parcel·la que va fer comprar... I després la va vendre i es va poder comprar un cotxe sense cap problema. Però quan estan a Cornudella, nosaltres ens hi vam haver implicats. Va fundar els Brivalls. Això és a l'època dels Brivalls. Va fundar els Brivalls. Nosaltres vam anar als assajos dels Brivalls. Això dels Brivalls, doncs? Eh? En quina època era? Del 76, 77, molt superar. Sí, sí, sí. L'època. I va. Llavors, a partir d'aquí, va ser quan vam decidir fer les trobades de grallers. Però això era l'agost que estàvem nosaltres a Cornudella. I al setembre, ara vam trobar. Ja fem una trobada de grallers de Vilanova i Vilafranca i Cornudella, i la fem a Canyelles, que tenia una casa al Fèlix Sàbat, i de Vilafranca només ve el Fèlix Sàbat. La Paquita i jo per Vilanova,
i l'Arnella i el Rafael Sala per Cornudella. Som aquests cinc persones. Nous grellers, diguéssim. Eh? Nous grellers. I a partir d'aquí comencem a fer un plan. Això ho hem d'escampar. Hem d'anar fent trobades a cada lloc on hi hagi colla de castells i no tinguin grellers i per de cara a fer... I llavors iniciem un moviment sense... I cada lloc anem prenent determinacions. Quan som a Altafulla... sembla que decidim fer... Sí, Altafulla va ser la revista. Decidim fer una revista. De fer instruments, que havíeu començat a fer proves per fer instruments, perquè veien que feia falta, clar, si volíem... No, explica la prèvia dels instruments, que vam intentar fer-ne. Sí, bueno, un intent d'instruments va ser que l'any 73, que ell era a Madrid... A l'Acadèmia d'Artilleria. A l'Acadèmia d'Artilleria de Madrid. Bona experiència, també. El Josep Maria Porta i jo, un cap de setmana, vam agafar el cotxe i ens vam anar a Banyoles... No, Banyoles, és que després vam passar a la Bisbal, és que després també vam passar per Banyoles. A la Bisbal, a veure el Pardo, que feia l'únic que feia instruments de cobla. Per dir, a veure si ens podia fer gralles. I ens va engegar, però a fer espàrrecs, però es va viar els gossos gairebé, però... O sigui que vam intentar, vam provar... A veure... Després em va fer ell, de gralles. Sí, després vam veure... Sí, perquè, esclar, això era una cosa que... De gralla, que si no ho toca ningú, si el senyor no es guanyaria la vida, no?, fent gralles, perquè, clar, qui ho tocava? I, clar, ens va viar els gossos i tal, o sigui que va ser un primer intent de que algú fes gralles. I després jo per aquí a Vilanova vaig anar amb torners, amb això, perquè... Se'n van treure de sobre, també. I aleshores van dir, escolta, jo havia estudiat a l'escola industrial aquí a Vilanova, havia fet 3 mesos de torn, 3 de fresa que ens els van ensenyar només, i 3 de llima, però el de torn els tenia claríssims, sabia fer un torn, i vaig dir, bueno, doncs ja el farem nosaltres. Vam estar mig any per fer el Porta, que hi va posar empeny, quartos també, i va posar esperit, si més no a nivell de gestions, i vam estar fent la primera gralla. I quan anem a Altafulla decidim per una banda fer la revista i per l'altra banda l'Arnell ens fa aixecar i ens fa jurar de que hi haurà instruments en un moment donat, hi haurà instruments per d'això. I doncs, a partir d'aquí comença aquest moviment. Clar, la revista Gralla, ara que fem el fitxer i estem al·lucinats de la gent que hi ha important. L'Arnell es posava a la Rambla de Barcelona, tocava la gralla, però si no teníem un d'això, i feia subscriptors. El món de la faràndula, des de la Montserrat Carulla, el Flotats, el Crosses, el Jordi Buixaderes, que aquest estava a comprar una gralla, es va comprar una gralla i tot. Tot això eren, llavors eren gent jove. La Maria del Mar Bonet, que ens enviava cartes perfumades. O sigui, l'Arnella fa, dintre del món de la faràndula, fa tot un escampall, però jo què sé, però hi havia el Ricard Timates, el senyor Ricard Timates, que era un musicòleg, o el Gabriel Llompart, que era un monjo TAT, un antropòleg de Mallorca, potser el més molt important, subscriptors de la revista Gralla. I llavors, a la revista Gralla fem una altra cosa que jo no em pensava que fos tan important, que és que el Pep Baig fa una secció de castells, de tècnica castellera. I aquesta tècnica, ara va passar una anècdota però que és important. L'actual cap de colla dels castellers de Vilafranca, que es diu, no és de Vilafranca, es diu Toni Bach, va aprendre a fer castells amb la revista Gralla. Però el número 9, que és quan es comiava el castell, no va arribar a sortir. Van sortir 8 números, des del número 2 fins al número 8. I el número 9 no va arribar a sortir. Llavors a mi el Bayer m'envia un correu i em diu, escolta, el Bach diu, pregunta si ha sortit, si els castells, el número 9 va arribar a sortir mai. Dic, no va. Però nosaltres busquem una carpeta i el teníem muntat. Estava mig muntat. Mig muntat. Sí, simplement perquè la revista Gralla va sortir durant l'any i 3 mesos que jo vaig estar a l'atur. Sí. I em dedicava, jo personalment, a escriure-la, mecanografiar-la, alinear-la, tornar-la a escriure amb això, muntar les pàgines, la feia jo manualment, amb una mà de faltes d'ortografia, una cosa horrorosa. Ara, de vegades, jo no sé català perquè no he estudiat mal, però esclar, nosaltres havíem estudiat en castellà. Tot allò ho fèiem en català, però sense saber-ne en absolut. No passàvem ni per corrector ni per res. I sortia el que sortia, però era amb tota la bona fe i amb tota la bona voluntat del món. Quan jo vaig entrar a treballar a la Mahle, a la FISA,
es va acabar la revista Gralla perquè jo ja no tenia hores. I Correus ens feia un 25% de retorns. També hi havia molts problemes amb Correus, i la revista, la número 9, va quedar a mig muntar. Teníem els articles, alguns amb borradors, altres ja mig muntats, però aquest article, l'últim número de Castells, l'enxaneta coronant el castell, estava ja fet, estava escrit amb fotografies, i les fotografies fetes. I aleshores nosaltres escanegem aquest article, ara això, l'any passat, i l'enviem amb el Bayer, i li fa arribar amb el cap de colla de Vilafranca, que el castell és... Que el Paig deia, bueno, i aquí em despedeixo, i nosaltres li vam canviar al final, vam dir, no, ara continuarem amb els pilans i amb els castells per sota. Li vam canviar al final amb el Pep Baig. Ell ja deia que acabava, ja plegar, però fèiem no, continuar. Llavors jo amb el cap de colla de Vilafranca, quan venen a fer aquí el 3 de 10 a la festa major del 19, jo vaig anar-lo a veure per preguntar-li si estava content d'haver rebut, i vaig veure el Pep Baig allà a la plaça. Dic, Pep, vine cap aquí. I vaig anar amb el cap. Feina va ser arribar a ell, perquè els periodistes, les teles, els van entrevistar, ho vam estirar i vaig dir, escolta, i va dir, no saps lo feliç que em va fer rebre aquest article. No saps lo feliç que em va fer. És el Toni Bach, eh? El Toni Bach. I dic, aquest és l'autor. Tu ets el de tot el treball. Ostres, es van posar a discutir. I saps què li va dir el Bach? Diu, anaves molt avançat amb els cartells que es feien a l'època, el que anaves publicant. Tot era, hi havia molta innovació allà, O sigui, vas fer una... O sigui, això li va dir Toni Bach amb el Pep Baig, cosa que em va agradar perquè el Baig està de salut bastant fumut i em va agradar. Vull dir que no sabíem què eren. De fet, era l'esquema aquell de la pinya que hi ha els números i les rodones, que va fer el Baig dibuixar el mateix Pep, que era esperit industrial. Doncs aquell esquema el va ser, totes les colles el feien servir en un moment donat. O sigui, va ser, no érem conscients, vam fer un manual per fer castells, però no érem conscients que fèiem, això ho vam fer, mira, per omplir la revista. Vam anar a veure el Morant Clanxet, que era historiador, va fer el llibre Els castells de Tarragona, i ens va dir, escolta, aquesta revista no té continuïtat, dos dies ja no fareu, no tindreu tema. Vam dir, escolti... Si n'hi ha de tema per fer amb la cultura popular, i aleshores vam anar fent, ja dic, hi va haver des de subscriptors molt importants i molt variats de tot Catalunya. Jo què sé, el que va ser cap d'estudis de l'ESMUC, el que ens va prologar el llibre dels versets, el Vilà. Josep Maria Vilà, que és de Barcles. Doncs era subscriptor de la revista, perquè el nano llavors encara havia de fer l'Emili, per dir-te alguna cosa. El Josep Cabré, que és un músic que toca la Colombina, que és un grup de música antiga que estan a França, va venir aquí, i també, o sigui, molta gent així, el fitxer és brutal. Doncs vam fer la revista, i això va ser les trobades de grallers, a Valls, sempre feien el mateix esquema, ens trobàvem, assajàvem, fèiem una reunió d'estratègies i de projectes, i fèiem una cercavila. I una mica de concert en una plaça. Sempre feia el mateix esquema. Cavalls ho van organitzar les dues colles de castells, juntes, i anaven darrere nostre, i la gent deia, que se n'ha juntat, què ha passat? És que sempre es barallaven, anaven fotent coses. Abans només hi havia un graller, que era el Serra de Valls. Que era molt bo, era molt bo. Només hi havia un graller. Un sol. I si sabeu per què no hi havia grallers? Perquè estava mal vist, el desprestigi social. El desprestigi social. Hi ha una generació perduda. I llavors una de les coses que s'havia de fer també en aquestes trobades era donar prestigi, un cert prestigi al graller, o sigui, donar a conèixer que era una cosa, era música, era cultura, era, no éreu quatre replegats fent alguna cosa. I jo crec que una anècdota va ser el Pere del Pla, que era un timbaler que hi havia aquí al Pla del Penedès, el Paret del Pla, personatge molt singular, no entrarem aquí en detalls amb el personatge, però ell era, bueno, havia sigut forner i tal i qual, i anava, tocava el timbal amb els grallers de Vilafranca. El Fèlix Sàbat i companyia. I a casa seva li deien, pare, per què aneu a tocar el timbal si no en teniu necessitat? O sigui, ara ja us guanyeu bé la vida, esteu els desgraciats que van a tocar la gralla, no? Perquè no en teniu necessitat. I ell deia, però si jo sóc el més pobre de tots, si tots són universitaris, si són nois de casa bona i universitaris, si jo sóc el més perdulari de tots. O sigui, volguem dir, no m'ajunto amb qualsevol, no. Respecte a això de la sociologia dels practicants de la cultura popular, dels festers, el Pinya, quan li van donar la creu de Sant Jordi, vaig llegir una entrevista que li feien en un diari, i va dir, això va canviar radicalment
quan van arribar els universitaris a fer castells. Abans era una cosa, gent que cobrava, la gent més desvalguda, i per dels universitaris hi va haver un canvi absolutament de paradigma. Jo el Pinyes el vaig veure fer una lliçó magistral. Una cosa, jo vaig ser professor de reciclatge, els del Cert Cub, que eren aquests folcloristes de cultura popular barcelonina, i el Bienvé també hi era, quan hi va haver el canvi de l'Estat a la Generalitat, van fer pels tots els mestres un concert de reciclatge de català. I amb aquests cursos de reciclatge, un curset, uns cursos, i amb aquests cursos van introduir 10 hores de folclore. I no n'hi havia de professors de folclore, eren de professors de geografia i història, van posar. Llavors la Generalitat van fer uns cursets per fer professors de folclore, i a mi em van dir si volia anar a fer les 10 hores de folclore a Vilanova, que s'ho estalviaven els historiadors i els geògrafs a l'hora de fer-ho. Perquè jo vaig dir que cap problema, que vaig veure el guió i vaig fer de professor. I vaig anar a Valls a fer alguna sessió, que em va demanar el que ho feia a Valls, a parlar de temes sobre de gralles, i el Pinyes va venir a fer una sessió de castells amb un pom de dalt, amb els mestres. Jo m'anava a esmorzar quan acaba, però em vaig quedar a sentir-lo. Vaig quedar meravellat del lèxic, el llenguatge, com ho explicava les coses. I deia, no ha pujat de collir cireres aquest nen. Ha pujat, els segons són crucials, però o sigui, vaig quedar, i llavors, quan li van donar la Creu de Sant Jordi, vaig dir, mare, ja és gran, el francès Pinyes, o sigui, que es digui Pinyes ja és predestinat. Tirem endavant. No, una cosa que vam fer amb la revista Gralla, que era, l'Arnella va publicar un... amb sis capítols, era un mètode com de, per aprendre a tocar la gralla. Esclar, si es deia, la revista es deia Gralla i anava dedicat sobretot a la gent que volia aprendre, etc. Doncs, a part dels castells, hi havia l'acompanyament, que era les gralles. I quan ja feia un temps doncs, que s'havia acabat la revista, que s'havia deixat de publicar, doncs vam veure també la necessitat de que hi hagués algun mètode a l'abast de tothom, perquè ja hi havia gent que tenia instruments, però que no tenia un mètode, no sabia com fer-ho. Llavors jo el que vaig fer va ser agafar aquells sis capítols que havia fet l'Arnella en el mètode, els vaig recompondre, vaig completar algun capítol que havia deixat entremig, algun tema que s'havia saltat, i doncs vam afegir-hi el repertori que ens va semblar més bàsic per tocar la gralla. Vam dir, doncs, fem-ne un mètode i el publiquem. Ara, per publicar això va ser una mica complicat. Això és el primer mètode de gralla que existeix? Això és el primer. Això el vam fer el 81, l'edició és el 82, em sembla que és ja la d'això, però es va fer durant el 81. Nosaltres vam casar el 81 i del viatge de nuvis enviàvem postals amb el senyor, com es deia? Enric Climent. El que dibuixava era Ferreny. Ferreny. Era l'editorial MF, era Martorell Ferreny. Martorell era l'Oriol i el Ferreny era un senyor que era músic, però a més era professor de dibuix. I ho feia, tocava el contrabaix a l'orquestra del Liceu. Sí. I els assajos, quan tenia 60 compassos d'espera, anava fent... Tenia un xalet, una caseta a Calapell, i anàvem a discutir les proves. I els caps de setmana anàvem amb ell, i ens va fer la part de dibuix musical, la va fer aquest senyor. I bé, hi ha l'anècdota de quan anem amb l'editor, hi havia el Boaló i llavors hi havia l'editorial Climent. Anem a veure el senyor Climent i li ensenyem el projecte i ell diu, escolta, això és una cosa que interessa quatre pagesos del Penedès. Editorials de música. L'Enric Climent era una persona olfat i feia teatre i cantava i no sé, era una persona culturalment molt potent a Barcelona. Però la visió que tenia era que era un instrument d'un pagesos del Penedès. Nosaltres dic, escolta, nosaltres financem el projecte. Home, si ho pagueu vosaltres, cap problema. Es va posar tot a disposició. El problema és que ell no volia arriscar. I aleshores va ser quan es va posar en contacte amb el Ferreny i van fer aquesta edició. Llavors es va trobar una cosa a la DINSIC, que vam entrar als anys de crisi de les inflacions del 30... El Climent. Es va trobar un problema amb el Climent. Vam intentar amb unes inflacions del 30%, que no es venia gairebé res enlloc de res, i el mètode de gralla els hi sortia com l'aigua.
I llavors ens va dir, escolta, la seva filla, l'Elisenda, ens va dir, ens hauríeu de fer un contracte de, que tinguéssim una exclusivitat de distribució nosaltres. Dic, no, no, dic, això ho hauria de fer el primer dia. Però ara no. Dic, de totes maneres, jo no us faré la competència a ningú. Ara, si em dóna la gana de vendre una dotzena de mètodes a Figueres, no us vull demanar permís amb vosaltres. I molt menys. Jo no us, no, jo la teniu tàcitament, però jo no us firmo res. I llavors va durar 10 anys, el mètode. Se'm va fer de 2.000. 10 anys. I al cap de 10 anys, rebo una trucada d'una distribuïdora, que era d'Insi, i em diu, escolta, sóc la Francesca Galofré, que distribueixo, ja se'ns han acabat els mètodes de gralla, que distribuïem, voldríem reeditar-ho. Voldríem reeditar-lo. Jo dic, ospa, li vaig dir, ara comencem a anar bé. Que els editors editin, que els músics toquin i que els escriptors escriguin. No que els músics editin, que és el que hem fet ara. I, que els... I, dir, ara com... I ens vam reunir, vam fer una reunió, vam fer com una entente. Ella volia el 51% de les accions, de les decisions, i el 49% vam fer com una mena de societat. I encara funciona, a hores d'ara. O sigui, a hores d'ara, d'entrada vam fer 2.000 més, llavors vam fer el llibre del Jaume Vidal, també, I però ara és d'ençà que l'edició digital només toquen un botó i cada any imprimeixen els que es venen. L'Arnella ens va dir, diu, jo encara rebo, ara ja fa temps que no en rebem perquè ja estem, amb, però deia, rebo un taló cada any de drets d'autor, que quedo emocionat perquè no he fet mai un negoci. No podien ser 50 euros, que, dir, no és que fos una... Venen de llibre i me'ls gasto en llibres. Venen de llibre i me'ls gasto en llibres. I aquesta és l'aventura dels mètodes. I a partir d'aquí, doncs, la Casa dels Instruments, jo és una cosa i veig, com t'ho diria, no esperava que tingués aquest abast. Vam començar a fer, ja dic, vam estar mig any per fer el primer entre el Porta i jo, i quan vam tenir la primera gralla feta, va ser quan el meu cosí Pau la va veure i es va tornar com a boig i va dir, ospa, on t'ho has fet això? Bé, t'ho he fet al pati, tenia la fàbrica de sabó i altres coses. I, ospa, és que a mi m'interessa. Dic, bueno, doncs vine demà. Jo feia unes quantes tonelades de sabó cada mes i aleshores això ho feia de més a més i vaig tenir col·laboradors de seguida. Va haver una persona que és el... Això va ser quin any, la primera gralla aquesta? La primera gralla va sortir el 77. El 77. Sí. El Xavier, vam començar a fer-les el 76, el 77. El Xavier Cruells, que és mort pobret, que va deixar de venir perquè estava malalt, llavors va ser tot el que va fer tota la cosa de metall, que era molt bo, i va colorar amb mi molts anys, i era molt creador, no li agradava la repetició, però ja anava bé amb mi, anava solucionant problemes. Llavors va venir el Pau, i el Pau doncs, també doncs, va estar treballant amb mi, fins que va tenir l'accident amb els estaquirots, es va trencar les cames, i va estar mig any a l'hospital, i després ja no va tornar, es va establir pel seu compte. Van posar-nos a fer flabiols, i quan va sonar, ell es va posar a fer flabiols. Jo, primer ens va saber greu i ens vam emprenyar, sobretot jo amb ell, que ell va fer secretament tot això, però després el vaig ajudar amb el que vaig poder, i és una persona d'un talent extraordinari, que si poseu al Google Pau Oriol, surt el Pau, no surto jo. Vaig fer un sac de gemecs per Brussel·les quan el Lluís Puig, el 2013, va demanar-m'ho pel Museu de Brussel·les, i va el portar l'instrument cap a Brussel·les, la noia que ens esperava a l'estació em va dir, ospa, diu, ets, tots els meus amics et coneixen. Dic, no sóc jo, és el meu cosí Pau, que fa oboes barrocs i fa fagots i no sé. I dic, no sóc jo. I aquella conservadora em va dir, no siguis tan modest, per favor, no siguis tan modest. Dic, no, és que no sóc modest, és que és la veritat. I... Perquè el Pau s'ha internacionalitzat. Sí, home, sí. Els clients del Basilè i el Japó i a Nova Zelanda, evidentment. Es va ajuntar amb el Sibila, que és un torner fresador molt bo, i aleshores van també fer instruments i fan una cosa insuperable. Total que, res, jo m'he vist embarcat, però, com t'ho diria, amb un procés creatiu sense haver-m'ho proposat. D'entrada recuperar l'antic, però hi ha petits miracles. Fèiem gralles seques, que és el que feien servir. I un bon dia, amb els dos millors grallers que hi havia en aquell moment per mi, al país, que eren el Carbassó, l'Albert Gené Carbassó i el Macari, el dia de la festa major de Sant Quintí de Mediona... Macari, com era? Joan Domingo? Joan Domingo i Giribet. Sí. Doncs el Joan Domingo, que era un oncle, havia ara grallat i son pare també. Doncs
tocaven tots dos a Sant Quintí de Mediona i a l'esmorzar el Carbassó es deixa la gralla de dos claus amb un repenxó de la finestra on estaven esmorzant i quan surten al carrer, ai, m'he deixat la gralla. Quan torna a dintre ja no hi era. I això va ser un fet, i ara me'n dono un compte de molts anys, transcendent, aquest fet, perquè ell es queda sense gralla, i d'entrada n'hi passa una de seca perquè continuï tocant, perquè n'hi passa una de seca i ell pensava que era el seu so bo, pensava que era la seva gralla. No, no, era ell, treia el mateix so amb la seca. Però llavors ells ens deixen la gralla del Macari per copiar-la. Si no, no hi que sí. I és una gralla única del Caselles. No, va fer unes proves per fer dues claus, però només coneixem aquesta de dues claus del Caselles. Caselles era l'Estradivari de la gralla. Era, que això també va influir que nosaltres. Nosaltres, a més de ser grallers i de tocar els castells, sempre hem estat estudiosos. Vam ser, per etnologia, vam fer el centre d'estudis. També el Joan Oriols Carbonell, que m'ha esmentat abans, em va influir molt, també anava a les trobades d'estudiosos, o sigui, sempre hem dedicat molt a l'estudi de la cosa local i de l'entorn, i arrel d'això, el Caselles, totes les gralles antigues... Plotia Vilanoví. Eh? Sí, no, ell era fill del Vinyana, però és que als 16 anys ve a Vilanova, vam anar a Vinyana a investigar, i era fill de Cal Fuster, i a Lliga. Va venir a Vilanova, que era una ciutat amb expansió industrial, i es va instal·lar a Vilanova, als 16 anys ja era Vilanova. Però totes les gralles antigues posaven Carreres Vilanova o Caselles Vilanova. Això ens va flipar, també. O sigui, això ens va estimular a l'hora de recuperar l'exercici. Sí, hi havia un pòsit de constructors de gralla vilanovins. Això ens va, això ens va, ens va. I aleshores, arrel d'això, el Macari ens deixa la seva gralla, que si no, potser no l'haguéssim pogut copiar mai. I llavors ens en fem un facsímil pel Carbassó. Això ho fem entre el Pau i jo, i el Cruells. I aleshores, a partir d'aquí, ja comencem a fer gralles de claus, que no ens havíem proposat tampoc, d'entrada. Però ja comencem a fer gralles de claus. I aleshores, i temps de venir el Pau, i vaig dir, hem de fer el mateix amb el Flabiol. Això va ser idea meva. I quan va sonar el primer Flabiol, el Pau es va separar i es va instal·lar pel seu compte i els va posar a fer allà els Flabiols, que ha arribat a dalt de tot, també, amb aquest assumpte. I llavors jo anem fent gralles de claus i tal, i ve l'aventura del sac de gemecs. Anem a recuperar el sac de gemecs. Perquè, clar, al fer el sac de gemecs, l'aventura aquesta ve l'any 83, més o menys. I fem una reunió aquí a casa amb el Jordi Tomàs, el Biel Ferrer, que era un reusenc que estava estudiant a Bellaterra i entra en contacte amb el Ricard i Mates, que era l'Institut de Musicologia que hi ha a Bellaterra, i qui més hi havia? Érem una sèrie de gent, de Mataró hi havia el Pere Ivern, però aquí a casa hi ha una reunió de cara a veure què hem de fer, i els hi vaig dir, escolteu, jo vaig estressat amb les gralles, i amb el sabó, per suposat, i aleshores jo us puc col·laborar amb el grall del sac, però el que és la resta del sac, escolta, feu investigacions, van connectar amb el Biel Ferrer a través del museu, amb el museu de Brussel·les, que va anar-hi després, va connectar a Leipzig, allà els van dir que Leipzig tenien un sac català sencèntic, van enviar a Leipzig, que estaven a l'Europa de l'Est, a l'Universitat Karl Marx, van enviar fotografies, o sigui, van fer, i tot això va passar un fet, que aquest grup es va com a trencar, perquè el Pere Ivern, que era de Mataró, troba dos sacs al Maresme i m'emporta un de muntat amb la pell i tot i l'altre de trossos i diu, escolta, reprodueix-me això. I vaig dir, home, això sí que ho sé fer. I vaig investigar. Llavors vaig fer la reproducció del sac aquest pel Pere Ivern. N'hi vaig fer uns quants que els hi posava una marca que ell va posar l'escut de Cabrera. No sé què. N'hi vaig fer això. Llavors jo vaig posar a fer sacs. Arrel de tot això, vam entrar en un procés que jo no n'era conscient en aquell moment, que és el de la deconstrucció de la cobla de sardanes. O sigui, nosaltres tornem, agafem el Flabiol primitiu, anem al sac de gemecs, que era l'instrument més important, que a meitat del segle XIX el fan fora, i a partir d'aquí fem la cosa de les tarotes. Faig. O sigui, a partir d'aquí és quan muntem els ministrers, perquè per un instant molt puntual, les bandes de música que eren valencianes o de les Terres de l'Ebre venien aquí i s'hi anaven a la nit del dia de la Festa Major, si anaven al vot del poble, a fer el vot del poble, no podien fer el concert, perquè havien de sopar.
I llavors no anaven al vot, sopaven i feien el concert. I llavors va haver uns anys que les autoritats democràtiques, entre elles el meu germà, que va ser des de l'any 79 ja regidor, i l'alcalde Casanovas, anaven al vot, però anaven al final del cercavila darrere dels castells, que els tocàvem nosaltres, com sense pena ni glòria. Les autoritats que... De fet, el cercavila aquest era d'acompanyament de les autoritats. El cercavila va anar fent-se gros i les autoritats petites perquè no portaven ni música. Llavors va ser com vam tenir la idea, nosaltres som uns estudiosos, vam veure que durant uns quants segles en aquest país i en aquest poble les autoritats anaven acompanyades per uns ministres, que eren 7 o 8 músics. Que, hi havia dos, cada cap a Vilanova n'hi havia un, i les, quan anaven a la Geltrú, anaven els de la Geltrú, que anaven a Vilanova, anaven al mateix ajuntament i anaven els de Vilanova, eren músics de vent. I va ser com vam muntar els ministres. Però que els ministres, muntem, recuperem els instruments. I faig una cosa sense proposar-m'ho, que és una extrapolació de la tenora. O sigui, la tenora, no, les xirimies no són la tenora. La tenora és xirimies modernitzades. Jo agafo, per dir la tenora, tirem enrere i fem els ministres. Clar, faig una deconstrucció de la cobla, però no, aquesta paraula no existia llavors encara. I per altra banda, hi ha una cosa que m'ha fet canviar i ho vull dir, i és de que sempre s'ha dit que la Renaixença a Catalunya no va afectar la música. Va ser sobretot literària i d'altres, sobretot també d'arts, jo què sé, l'arquitectura, això, però no hi va haver Renaixença musical. Jo no hi estic d'acord. Jo penso que el que es va fer al segle XIX, que és el naixement de la cobla moderna, que és la cultura de la música popular, convertir-la en música culta d'una manera... I que llavors això ho rematen els modernistes i els noucentistes. Quan surt el Garreter i el Toldrà, ensenyen el que es pot fer en la cobla. I aleshores, jo no estic d'acord que hi hagi res. La Renaixença es posa a la música popular a Catalunya. I bé, ja, doncs ja l'esperit del catalanisme que agafa la sardana com a dansa emblemàtica, els de la Jota de l'Ebre, diuen, escolta, que la Jota més... Puja o baixa per l'Ebre, la Jota. O sigui, això entraria en un altre debat. Però el que és cert és que hi ha un fenomen musical a Catalunya que és la de convertir, que allò venen els musicòlegs alemanys i anglesos aquí i diuen, hosti, aquests paios tenen una formació del segle XV els diumenges al dematí per tocar tots els carrers i places de Catalunya. Això és brutal. O sigui, es troben que hi ha, i aquest fenomen es produeix a Catalunya i en lloc més. Vull dir que és un miracle. Llavors nosaltres, el procés que fem als anys 80 és la deconstrucció de la cobla. Sense proposar-nos-ho. Anem a fer uns ministres però que fem uns instruments de cobla de referent. I els despullem de les claus i fem un tible i fem un tenor però sense claus. Introduïm el sac una altra vegada, posem els flabiols. I llavors a partir d'aquí fem els ministres. Però ho fem per unes... Abans ja hi havia hagut, ja s'havia muntat algun tres quartans, no, també? Surt a l'hora tot això. Surt a l'hora tot això. Jo, aquí venen el Biel Ferrer i el Albert Macaia de Reus, un dia amb un sac fet meu i un flabiol, i es posen a tocar aquí el menjador de casa, i jo m'emociono. I tot allò no havia sentit la mitja... Els mallorquins la tenien intacta des del segle XV, del segle XIV, no sé quan. La mitja cobla. La mitja cobla, que en diuen xeremies. Xeremies és el conjunt. Però ells la tenien intacta. Ens van ajudar, els mallorquins vam saber que el més important d'aquest conjunt era el tamborí. No ho sabíem, això. Però com feien anar el tambor ells, que aquí el tamborí van anar empetitint els noucentistes, quan ja tenien el metall de fondo i el contrabaix, van fer una capsa de batum que feia riure. Aquell dia estàvem tocant una... Clar, nosaltres amb tot això, a les dècades dels 80 entrem en una aventura, la Paquita i jo, el que era total, que és, per una banda... Jo quan hi penso m'esgarrifo. Per una banda els grellers, per primer ens casem, després, però abans, després ens casem. Entremig. No, grellers. Entremig, un dia diem, escolta, portem uns anys així festejant, potser que ens caséssim, no? I vam agafar el calendari i vam dir, a veure, quin mes no tenim res... Però exactament així. Mira, el mes de maig no hi ha gran cosa. Vale, decidim el mes de maig. Exactament, sabeu quin dia vam decidir això? El dia 22 de febrer del 81. Ah, mira que bé. Val? Decidim, va, ens casem, l'endemà cop d'estat. Com ara que ho havíem decidit? Ho volíem parir. No, però finalment sí, el mes de maig ens vam casar. Doncs total que, amb aquella dècada prodigiosa... Estressant total. Amb aquella dècada prodigiosa, per una banda, tenim... Érem d'un grup de grellers. Ens posem a fer una cobla de sardanes, tots grellers, entre Vilanova i Sitges, que en diem Mira el peix, que hi tocava el Josep Albà.
Fem la banda Puig, una banda carnavalera que sortim un carnaval a fotre una conya, veiem que allò funciona i fem una banda de música, que la banda Puig, però de, sí, de era la, els de la colònia ens van enviar unes ampolles d'agraïment i tot, que els van fer arribar un dia. Doncs fem la banda Puig. I llavors, a sort, fem els ministres, el 84. I els amics dels versets. I llavors fem els amics dels versets. Que, aquesta música és de Setmana Santa, de l'altra infantesa... Això que sentíem que record... d'això, amb la banda, a través de la banda, el director de la banda, precisament, que era bueno, un entusiasme que ell ja n'havia tocat, Oscar Martí, que ens, port, ens ajuda, o sigui, ens inculca l'amor pels versets, o sigui, l'afició. Un bon dia trobem... entre papers varis del mestre Montserrat, sí. Ens apareix un verset i el provem amb un assaig de la banda. I quan vam tocar allò, vam dir... Ah, vam tenir una... He vist passar la processó. Sí. O sigui, aquella música, allò te la va... I a partir d'aquí... Els amics dels versets, que els divendres de Quaresma ens trobàvem aquí a casa, que el menjador és molt gran, ja ho heu vist, i llavors ens fèiem un assaig abans de sopar, i llavors ens fèiem un sopar de Quaresma, i l'Òscar Martí, que era el director de la banda Puig, portava bunyols de Quaresma, sempre. I aleshores fèiem un assaig de versets... I fèiem sopar quaresmal. I llavors ja no es feien les processons de Setmana Santa. I el divendres sant fèiem un muntatge un dia, jo què sé, de poesia de l'Espriu. L'altre dia vam fer una cosa sobre els tocs de campanes desapareguts. I sempre intercalat amb versets. Fèiem un espectacle el diumenge... El divendres sant. Tocàvem versets al Via Crucis, a partir d'un moment... Però després ja vam tocar. Sí. Però primer fèiem això. Fèiem un espectacle amb versets que arrel d'això, tu, lo de les campanes, se'n vau enterar a la conselleria i va ser quan em vau enviar Os de Balaguer per la cosa dels campaners. Perquè havíem fet un muntatge dels antics tocs de campanes, de les campanes que ja s'havien trencat durant la guerra, els vam reproduir amb d'escenari. I vam fer tots els... Vam fer un muntatge a base de poesia i de tocs antics. Poesia, tocs de campanes i vam fer tot això a la dècada dels 80, que llavors i tot això vam tenir dos fills. Sí, però és com fèiem més coses, quan no ho entenc ara. Hi ha gent que diu, no, fills, com dic... I treballàvem, evidentment, treballàvem, tot això també. Clar, tot això... I fèiem teatre. Jo estava a teatre també en l'època teatral total. Aquí hi ha una història que és, no sé si entrevistareu amb els Garrofers o els heu entrevistat, amb els Garrofers de Mataró, el Rafael Mitjans i la Teia, que fem un projecte a mitjan dels 80. Nosaltres, jo participo a Mataró, embarcat per l'Arnella, amb una aventura que es diu Les Santes fem una festa major. Això l'any 77 i 78 anem a fer matinades a Mataró. Les Santes fem una festa... I vaig estar molts anys anant a Mataró. I jo connecto amb la gent de Mataró i amb el Rafael i la Teia, que eren mestres, fem un projecte d'introduir els instruments tradicionals a l'escola. Tot el que es fa en flauta alemanya, perquè no podem fer en flauta al català i perquè no podem d'això. I tenim una entrevista amb el Joan Guitart, conseller de cultura, perdó, d'ensenyament. Tenim una audiència amb el conseller directament i clar, els que anàvem dient coses anàvem posant, tirant amunt i el conseller, tenim aquesta entrevista i ens fa d'advocat del diable. Ens anava dient, no, però això com ho solucionareu? No, encara millor, encara més, es toca amb una sola mà. Poden tocar fins als mancos, el Flaviol, que amb l'alemana necessiten les dues mans. Anàvem plenant el camí i ell va dir, no, està molt bé, però hi ha un problema, nois, que vosaltres em proposeu una cosa, jo tinc la meitat d'escoles de Catalunya que no tenen mestre de música. I vosaltres, quan no tinc això cobert, em proposeu virgueries. Però ara dic un llenguatge així, no parlava així el guitar, ni parla així. Va dir... doncs em proposeu fer coses extraordinàries, però hi ha un altre problema, ensenyament, que quan fas un precedent s'hi apunta tothom, has de tenir una capacitat de resposta extraordinària. La teniu aquesta capacitat de resposta vosaltres? No, suposo que no, que pot entrar ens desil·lusiona, no? I llavors és quan decidim fer el SEI, Seminari d'Instruments Tradicionals a l'escola, que agafem tres escoles pilot, que una és a Valls... La incorporació dels instruments tradicionals a l'escola. Exacte. Un és Valls, l'altre és Vilanova i l'altre és la Joan Miró de Barcelona. Itaca. Itaca era? Itaca de Barcelona. Ah, perdona, em sap greu. Doncs era una escola de Barcelona. I llavors fem aquest projecte que van elaborar, jo era un col·laborador, feia instruments, i també vaig deixar la que feia instruments a Reus,
també col·laborés, no volia cap exclusiva ni molt menys, però van fer, va fer Fosfor Flaviols, els van fer fer amb el Reig de Torelló, que en va fer molt baratos, també no tots eren bons, però va sortir del pas, i es va fer aquest projecte, i es va elaborar molt de material didàctic, es va donar un primer pas important, perquè llavors ens trobem que la Guitart, quan canvia de Guitart és l'home que ha sigut més anys conseller de la història, i jo crec que ho serà sempre ja. Va ser 16 anys seguits, 8 d'ensenyament i 8 de cultura. Quan ens el trobem a cultura, llavors li diem, tornem a anar amb la història. Però llavors allà, clar, entre mig tenim l'Anguela, tenim el Josep Albà, tenim gent engager, i llavors el guitar, aquí sí que fem una cosa, però també fem l'aula de música tradicional. Això va ser més tard, per això. Estic parlant de l'any 87, i anem a parar el 2090 i pico. Sí. Però amb tot això nosaltres vam anar fent moltes coses, i també amb la conselleria, que és d'entrada el 87, els ministres, fem una cosa, l'any 85 la cobla Mira el Peix es desfà, i fem una cobla a Vilanova que es diu Neàpolis. Neàpolis vol dir, Nàpols vol dir Vilanova, és Vilanova en grec. Aleshores fem una cobla a Neàpolis, que eren molt dolents, però ens ho passàvem molt bé. Tots érem els ministres, que a més érem, fem una cobla. I aleshores fèiem sardanes quan tocava. Bueno, jo vivia estressat perquè firmava contractes durant 2 anys per endavant, però els músics no firmaven cap contracte amb mi. I llavors sempre havia, a falta un músic, crec que em va escurçar la vida. Perquè sempre anàvem... I anem a fer una gira que a través del film PT, amb els de la Chiapa Rossa, com se deia el Maurizio Martinotti. El Maurizio Martinotti, anem al poble de Maurizio Martinotti, que era Casale de Monferrato, anem a fer una gira per Itàlia, ministres i cobla, que és molt interessant, perquè si allò dura una setmana més, ens matem els uns amb els altres, un dia més, ens matem els uns amb els altres. Doncs vam anar amb els Diables de Vilanova i els ministres i la cobla. Allà... Els mateixos, amb algun músic més, fèiem cobla. Llavors, segons com feia ministre, segons com feia... Arribem allà i trobem un cartell i diu, curs de dansa catalana. Hosti, qui ho fa, això? I diu, vosaltres! I vam ensenyar, perquè venia la Concepció Remió. I vam ensenyar les danses de Vilanova en un palau d'aquells italians buits que surten a les pel·lícules. Doncs danses de Vilanova, els hi vam ensenyar a ballar sardanes, i comptar, o sigui, la sort que venia la Remió, els hi va llevar broma, o sigui, vam ensenyar el que vam poder, i vam fer aquest, i a partir d'aquí, doncs, va ser quan vam fer la trilogia, a l'any 88, exposició sobre el Flaviol, a l'any 89, exposició Gralles i Grallers, i l'any 90, exposició sobre el Sac de Gemecs. És important la figura de la Gemma d'Armengol, aquí. La Gemma d'Armengol, jo faig un tríptic, per l'exposició del Flaviol, que la dissenyo jo absolutament, i som Josep Albà i jo, ell coordinador, i jo diguéssim, organòleg, executor. Promogut pel film PT, això. Promogut pel film PT, que també el portava Josep Albà. I aleshores, jo faig un tríptic, una cosa barata, perquè que em demanen que no hi ha molt de pressupost, i la Gemma d'Armengol me'l retorna i em fot una bronca per telèfon. Em diu, escolta una cosa, d'una exposició només en queda el catàleg. Per tant, el catàleg hi hem d'esmerçar tota l'artilleria. O sigui, d'entrada, fes-me una cosa més llarga i més explicació. M'has fet una cosa per sortir del pas. I a partir d'aquí, llavors fotem un catàleg, no sé, per allà n'hi ha algun, és un tríptic gros així, que el desplegues i hi ha tota l'exposició, totes les vitrines, cada... O sigui, tu, el que fan aquell catàleg, veus l'exposició. I aleshores fem això, i la Gemma, amb això va ser per mi crucial. He tingut sempre present aquesta lliçó que em va donar per telèfon. Els catàlegs de la Gralla i els Grallers. Amb els catàlegs de Gralles i Grallers, que va dissenyar el Pep Manyà, i el catàleg del Sac de Gemecs, jo entro com a autor a la Biblioteca del Congrés dels Estats Units. Perquè el meu fill un dia va dir, a veure, que tots estan allà amb l'ISBN, tots van a parar, tenen una biblioteca brutal de tots els llibres del món, i jo hi surto primer com a autor, i tu també, i jo. Del catàleg. I aleshores, però aquí hi ha una altra cosa, també, que la vull dir. La Gralla i els Grallers, que vam, tu i jo vam qualificar d'una petita exposició, és l'exposició antològica de la Gralla que s'ha fet mai. Sí, sí. I l'Alçat de Gemecs també. I l'Alçat de Gemecs igual. I que va córrer per tot Catalunya perquè es va muntar... Durant 10 anys. De les 3 en van fer una que es va dir
instruments de festa, em sembla que era. Sí. I aleshores va estar 10 anys corrent per Catalunya. No, però això és bo, perquè l'any que fem l'exposició del sac de gemecs, el 90, era l'any que feien els 300, els 350 aniversari, o 300, sí, 350 aniversari, o 500 aniversari de la, del, de la Guerra dels Segadors. I fan una exposició a l'Acadèmia de les Bones Lletres, un palau que hi ha al carrer Regomir, per allà darrere hi ha un palauet que està en un carrer que no passa, tocat de l'Ajuntament de Barcelona. I anem allà, i el Pujol, hi havia el Martí de Riguer, que era el manco, que era el president, i el Pujol, van pujar amb unes escales, puja dalt, però l'exposició estava als baixos. Jo estava al costat del Pere Català Roca. I el Pujol va fer un discurs i va dir: aquesta exposició demà La Vanguardia no en parlarà, el periòdic en parlarà tampoc, el País en parlarà per carregar-se-la, l'Avui el publicarà, però explicarà tot, però aquest no importa perquè és nostre. O sigui, però si us haig de dir una cosa, Escòcia, molta selecció nacional i molta sac de gemecs, però d'autonomia menys que nosaltres. Va dir això, vaig dir, hòstia, dic, ha dit sac de gemecs, el president. Acabàvem de fer l'exposició. No, hi ha aquest periple meu polític, que no n'hem parlat, que és que l'any, no recordo, 89, 80, quan siguen el Guitart ja conseller, em fan d'una comissió assessora del conseller, que érem 9 persones, que el primer dimarts de cada mes dinàvem amb el conseller. Això va ser el precedent del Consell de Cultura Popular. I aleshores despatxaven directament amb el Consell. Però ja hi era aquest Consell abans, però el van destituir tot sense dir res. Però no eren amb el Guitart, érem un altre conseller, que hi eren. Doncs llavors nosaltres ens trobàvem a les 12 amb un ordre del dia, discutíem, la Gemma d'Armengol i el Guela, l'Anguela era el que estava amb nosaltres i la Gemma era la superior, discutíem sobre els temes que havia proposat el conseller, ell venia a Corts de Dugues, dinàvem allà al Saló Pompeu Fabra, de la Rambla de Barcelona, allà dinàvem al Saló, al Palau Marc, i aleshores, que ens el pujaven de baix, doncs, dinàvem allà i després fèiem amb el conseller una sobretaula llarga, ella fins a les 4, 4, 5 de la tarda, ell proposava, el conseller deia, jo us escolto, però jo faré el que em doni la gana, sapigueu. Ara bé, si m'assessoreu malament, jo assumeixo el descarril. A vegades havia desautoritzat absolutament coses que havíem acordat. Ell, algun premi de cultura... L'única cosa de cultura... aquesta cultura popular... Bueno, no sé, dic tot això perquè ell deia això. Jo assumeixo el que em proposeu. I ho van fer molt de temps. Jo vaig tenir molt dels contactes, vaig fer-me molt amic del Pere Català Roca, que quan sortíem després de dinar em feia una lliçó de tot el que anàvem veient pels carrers de Barcelona. Aquí Montserrat Caballé va aprendre a cosir. Aquests, el teatre principal, aquest era l'actriu fulano, aquest era mangano, aquest era... O sigui, ho sabia tot. Em portava el seu estudi al carrer del Pi. Vaig fer aquestes 9 persones van fer un gran temps d'això. Després es va anar ampliant això. La Gemma d'Armengol va ser quan van posar el Vidal i Guiolà i va marxar del departament i tot. Va tenir una... No, no va marxar encara, no. Va estar una estona. Sí? No, però hi ha una cosa que vull explicar, que és, jo amb aquesta comissió, quan feia poc que hi era, molt poc que hi era, anem a visitar uns terrenys al costat de la parròquia de Santa Mònica, al pati de la parròquia, per posar un institut de la cultura popular, seria, per nosaltres. Venia l'Anguela, venia la Gemma, venia tot el conseller, doncs hi vam estar mirant els terrenos, aquí serà, i farem, i el vam fer. I vam fer el portal de Santa Madrona, i vam fer allà les exposicions, si te'n recordes, el Gralles i Grallers, i la del sac de gemecs, ja els vam fer allà. I aleshores, i un bon dia, el senyor Romà Cuyàs, Déu l'hagi perdonat, diu, què? Difusió cultural, això per mi, què? La cultura, què? Cultura pupu, què? No, home, no. Després va posar el Passeig de Gràcia, allà al carrer Consell de Cent. A Diputació. A Diputació, Consell de Cent, i després va... Pau Clarís, vull dir.
Diputació Pau Clarís. Diputació Pau Clarís. I després va als passeigs de la banca, allà al segon i tercer pis, o sigui, d'arodes apilats, però aquell local era dissenyat per fer exposicions que entressin els camions fins ara. Era una conclusió del primer congrés. Exacte. O sigui, hi va haver un d'alta baix amb aquesta història. I llavors el Consell es va anar fent gros, cada vegada hi havia més gent, no? I arrel d'això, quan jo era del Consell, a mi, jo sóc l'únic no reusenc que té el quan dic no reusenc, que no soc ni de Riudoms ni soc de Riudecanyes, que té el tro de festa, que és el màxim guardó que donen a Reus per les festes. Doncs, i va ser perquè, jo crec que el van donar l'any que Reus el van anomenar festa d'interès nacional, que això va ser inventat pel Canner ja, pel Max Canner el 80. El 82, el 84, el 84. Doncs, quan hi havia una... fer coses d'interès nacional, si no es coneixia prou es feia una comissió que ho estudiava, i es coneixia prou ja es votava. I amb aquesta, ell ho volia fer abans de la festa major, fer-ho públic i tal, i va venir a la comissió, i es van començar a dir coses que ningú sabia de què anava la pel·lícula, i vaig dir, ei senyors, jo quan vaig anar a Reus, i la paella d'Ioma a Reus, ens vam trobar quien tuvo retuvo, coses que aquí havíem trobat als llibres del segle XVIII, allà ho tenien vigent com aquell que no passa res. Vull dir que ens vam... Reus ens va flipar molt, no? I aleshores jo vaig dir, ei, sé més jo de la Festa Major de Reus que tots els esteu aquí, sense fer-me el viu, aquí junts, i el que no és que sigui, és interès de la humanitat. Això és, encara no estava tan de moda, això. Però dic, és un interès general. La tronada de Reus és un miracle del segle XV que la tenim aquí encara fotuda. Perquè l'alcalde de Manresa va dir, escolta, tornada també en tenim nosaltres. No, vosaltres tireu una traca, que ho tireu una tornada és una altra cosa. Jo vaig dir, i el Vidal i Gaiolà diu, escolta, no cal que fem comissió. El que deu l'Oriols va a missa amb aquest assumpte. A més, s'ha d'anar al Consell de la Generalitat de Govern i no tenim temps abans del juny, no cal que en parlem més. I això Reus ho van saber, que jo havia fet aquesta acció, suposo, de defensa a Reus sense pal·liatius. I van donar el tro de festa aquell any. La secció... Nosaltres vam fundar, ja dic, després d'haver connectat amb el BNB Moya i agafar un interès per la cultura popular com a cultura mayúscula, doncs vam fundar a la Biblioteca Museu Balaguer la secció d'etnologia. Va venir una mica condicionat... Era el centre d'estudis de la biblioteca. Era un centre d'estudis. Sí, era un centre d'estudis allegat a la Biblioteca Museu. L'any 1975, a Vilanova es van celebrar els, crec que eren 25 anys d'assemblees intercomarcals d'estudiosos, que és un moviment que va començar el 1950, que van fer-lo a Igualada, sembla que Conca d'Òdena, van fer una trobada, i feien unes trobades anuals savis, els teus pares deien de la pedra. Els savis de la pedra. De Campanant, diuen alguns, també. Gent d'estudiosos de la cultura local, però que no eren acadèmics ni universitaris. I aleshores els van fer els 25 anys a Vilanova i nosaltres vam entrar amb uns voluntaris que ens van posar per visitar els museus de Vilanova. Ens van fer com un curset, la senyoreta Besora, que era la conservadora del Balaguer, directora del Museu Balaguer, ens va fer uns cursets i vam entrar molt en contacte amb la institució. I arrel d'això... vam fundar la secció d'etnologia al centre d'estudis. I vam començar l'any 1976 amb una magna exposició sobre el carnaval. Vam quedar paradíssims del material que hi havia al museu, tenia la biblioteca museu, tenia molt de testaments i programes i del segle XIX, jo què sé, moltes coses, i vam fer una gran exposició que la vam fer aquí al segon pis de la Joan Oliva, que és ara, llavors era una secció de la biblioteca, a la plaça de la Vila, la van visitar 5.000 persones. Va ser brutal, que pugessin a dalt un segon pis. Però clar, va, el Carnaval de Vilanova l'any 76, hi havia una set de tot plegat, i per dir que vam estar uns anys fent coses amb el museu. Vam fer un treball sobre globus, per exemple, i estels. Vam, per exemple, jo me recordo que vam anar a l'Institut Cabanyes a ensenyar a fer estels, sí, amb nois i noies d'allà, i ens vam anar a la platja a fer volar estels, o sigui, per promocionar aquest tipus d'activitat, no? I llavors vam col·laborar amb el Museu del Mar, bueno, el Museu del Mar, el que ara serà és el Museu del Mar, però amb l'AISA... La recollida i fer fitxes, o sigui... De material mariner. Sí,
Ara és l'espai far. Sí, fora d'aquell material. Sí, allà l'espai far i tot no, plegat. Això no ha sigut Palamós, no ha arribat a quallar, però va, van fer un inventari tots els corrotacos, totes les pastisseries de Vilanova. Són unes coses que es penjaven a les palmes i els pulmons. No, sí, sí. I doncs van fer un publicar i es va fer una separat i tot del sí, públic. Sí, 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 el tenim publicat. Té molt d'interès. No sé si vam arribar, volíem fer també treball sobre els rellotges de sol. Vam començar a recopilar rellotges de sol, però no va. Sí, va durar uns 4 o 5 anys. Sí, va estar. Però va ser allò molt interessant, doncs, hasta per nosaltres mateixos, d'anar descobrint el pòsit de la cultura popular de la vila, no? Hi havia coses que nosaltres mateixos desconeixíem, no? Perquè vam aprendre tot el lèxic mariner que desconeixíem. La sàssola, el rompegoll... O sigui, la vida marinera que la tenim aquí, però que esclar, nosaltres som terristes, no som de mar. No, però no la vida marinera, hasta el lèxic. Ells diuen van mar en fora i els terristes anem mar en dins. Llavors, els accidents de la costa són no són noms. Ells diuen el més alt de Vilanova i és el coll de l'Àliga. El turó de la Geltrú és el Puig Montgrós. O sigui, tenen un lèxic que no és el... És un univers fascinant, eh? O sigui, una cosa... I, bueno, vam treballar amb això. Però, esclar, la vida és curta, eh? I nosaltres fem moltes coses. I... no sé... Dèiem dels Bordegassos, que va ser una colla molt especial. Els Bordegassos i el món casteller en aquella època. Sí, eren gent... no sé, això és pròxim a l'escoltisme i pròxim al... I el cas dels Bordegassos, molt innovadors, començant pel mètode que ja hem parlat del mètode del Pep Baig, per altra banda, els Bordegassos de Vilanova va ser la primera colla castellera que va fer pujar dones al pom de dalt, cosa que va anar el Pep Baig li sortien els ulls de la cara com ho ficava enfadat, va anar a una reunió de tècnics de castells que hi havia les dels 10 o 12 colles que hi havia llavors, els històrics, i el van trinxar perquè van dir que les noies podien prendre mal i podien quedar estèrils. O sigui, que era una cosa que... I, quin any era, més o menys? Home, això... Els 70. Els 70, sí. Era dels 70, sí, sí. 74. Però aquí pujava 74. L'Eulàlia Carnisser, que no ens va quants anys té ara, 50 i pico, doncs no sé, quan era... Era el 77 o el 78, sí. O potser per aquesta època. Potser abans i tot. Potser abans i tot. Hi ha una anècdota molt bona quan fèiem les proves per fer els primers assajos per fer la colla de castells, que era la tardor del 71. Els fèiem a la platja del Far, els assajos, que a la sorra, sabeu que et podies fer tanta mal. I amb un nen, buscant enxanetes, hi havia un fill del conserge del catòleg, que era un noi de família castellana, que li van dir, xo, per si vols posar per mirar, vam engrescabre i anés a fer castells, que un nano tenia l'edat d'enxaneta. I va venir amb la galleda i la pala, de pensar que eren castells a la sorra. És molt bona, aquesta. Vamos a la playa, queremos castillos. Com a innovacions i com a d'això, van fer uns assajos només dones que volien fer la colla castellera, però de dones. O sigui, les dones, com que en aquell moment no podien participar, van fer dos o tres assajos. Allò vam intentar les Bordegasses, però van fer assajos i tot. Això, 72... Portàveu texans i camisa groga. Sí, però van fer alguns assajos, me'n recordo, per fer una colla de dones. Per fer una colla de dones, perquè, no, clar, com que no podíem anar amb els homes, doncs havíem de fer una colla de dones, i no va tirar endavant. Ara, aquest any passat, van fer els Bordegassos, van fer un 4 de 7, un 3 de 7, només dones, de dalt a baix, tot. O sigui que ara... Una colla d'ones han fet ja el País Valencià. No, aquí van fer una cosa, saltant cronològicament, però també tenim cert... Ara parlem d'homes i dones. Quan van muntar la Moixiganga de la Geltrú, que va haver un primer intent, que era els nois i noies que confirmaven els 15-16 anys, ja no tenien cap grup d'esplai, una activitat perquè fessin la gent d'aquesta edat, van pensar en la Moixiganga. El primer intent van fallar, van provar-ho, però no va... I el segon intent sí. Però van fer una Moixiganga mixta ja, d'homes i dones, que això era insòlid. Era absolutament insòlid. En el món de la Moixiganga, sí. I per cert, ballaven molt més bé les dones que els homes. Les posaven, quin any posaven sempre davant. Quin any es va recuperar? 92. 92, sí, sí. Doncs van fer homes i dones i ja dic, sempre el futur és femella, que deia aquell polític italià.
I aleshores amb això, doncs, d'entrada ballen més bé i després a l'hora de ser sempre són més les dones que els homes. Què més vam anar fent? Bordegassos. Bordegassos. Bueno, nosaltres vam estar als Bordegassos, vam estar tota la dècada dels 70 fins al 82. Quan vam començar amb la cobla ja ho vam anar deixant perquè... Com ho va viure l'aparició d'una colla així? Bueno, hi havia afinitats. Els Bordegassos vam connectar, per una banda, hi havia Vendrell, Vilanova, hi havia un eix potent, i l'altre era Jove de Valls, Vilanova. Semblava que les de la Vella eren més carques o més, no ho sé... Conservadors. Més conservadors, però ara faig... I no sé, doncs vam... Aquí venien molts àngels de l'Arbós a fer castells, però no... No, no sé, aquests 10 anys jo vaig... No tinc... Bé, va anar creixent, fèiem el dia de la colla, fèiem el dia de l'aniversari, que era per Sant Jordi, els bolos per la festa major, dir que tota la dècada dels 70, ja dic, fins al 81-82, vam estar tocant amb els Bordegassos, 10 anys seguits. Fèiem 25 sortides l'any i no, els únics que no podien fallar eren els grallers, perquè si fallava un segon n'hi posaven un altre, però si fallaven els grallers s'havien de llogar. No, hi havia un d'alta baix de molt de cuidado. Aleshores va ser quan, bueno, també vam... Clar, però això també és una cosa que també va anar sortint amb les altres colles, que, clar, abans els grallers no formaven part de la colla de castells. Els grallers sempre es pagaven a les actuacions, no a tot arreu. Llavors, potser vam ser de les primeres colles que van tenir grallers de la colla. Vinculats directament a la colla. Ara és una cosa molt normal, no? Que cada colla de castells tingui els seus grallers. Llavors vam tenir fins tot alguna crítica, perquè recordo anar a tocar un Sant Pau o un Sant Pere a Ribes, i al Cercavila si sortia, hi havia una matinal que en deien, que surten els balls als 8 del matí, i aleshores havien anat a juerga tots a la nit, a les 8 del matí, hi havia els grallers de Sitges i nosaltres. Hi havia els vells de Sitges també. I el Guillermo, dels vells de Sitges, Guillermo Alemany, s'acosta amb el Blai i li va dir una cosa a l'orella. I el Blai m'ho va traslladar a mi. Va dir, hòstia, saps què m'ha dit? Diu, has vist, Blai, qui són els de l'hora que diu el programa aquí? Només els que cobrem. Vosaltres que ho feu tot de gratis. Sí. Això també és una de les coses interessants, perquè abans... Un dels problemes que hi ha ara és que els festers no creuen, van realitzar-se. En canvi, una cercavila, una processó, tota la cultura popular, tot el component artístic posat públicament, és una cosa de disseny. Una processó de Corpus o de Setmana Santa o del que sigui, fent tots junts, és un tumulto. Però hi ha una ordenació d'espais, hi ha una ordenació sònica, hi ha una ordenació estètica. I això va enrere. O sigui, jo havia vist abans això que et deia. Per exemple, van venir els de l'Arbós a fer una obertura del Fim PT, a fer el ball de Diables, amb el ball parlat, diguéssim. El ball parlat, sí. I el van fer a la banda de davant del mercat, que és el carrer... que hi passa més gent i no sé, però llavors la carretillada van dir que ho podem fer molta mal. Vam anar a la plaça Ricard, a la plaça de darrere, la plaça del Mercat, que estava buida i gran, sí. Però llavors es van desplaçar els de l'Arbós, del ball històric de l'Arbós, es van desplaçar, va cantar la gent Maumet al Passeig del Carme, i tot, i llavors van fer l'entremés, l'Àngel i el Dimoni i tot això, però llavors per anar d'una plaça a l'altra a fer la carretillada, i van anar formats, no hi van anar en tumulto. Van fer dues files, però enmig de la gent i dels cotxes. I llavors els de Vilanova se'n van queixar, el Ball de Diables de Vilanova. Escolta, perquè no ho podíem fer nosaltres, això, que anàvem a buscar a l'Arbós. Dic, vosaltres, el que hem fet a l'Arbós, la carretirada que hem fet, no la sabeu ni encendre. I això com a petita, perquè... Bé, a més, els de l'Arbós van reservar coets, els coets que els hi donaven,
van reservar-se coets d'altres bolos per quedar més bé a Vilanova. Perquè no teníem calés per pagar-los. Pagar-los. I ells van col·laborar encara, o sigui, van... Van fer una, això que va durar 20 minuts aquí, eh? Ja, ja van recordar. Jo vaig dir amb el Julen, dic, allò que han fet aquests paios d'anar-se enformats, a vosaltres no us ha passat mai ni per la cucura. No, no sabeu ni que existeix. Això està clar, els festers no creuen ara i van a divertir-se, van a passar-ho bé. I agrada. No, vull dir, la gent que va, que fa la festa diu, és que jo sóc la festa, i vinc passant-m'ho bé, és que la festa és pels que la fan. O sigui, no són conscients que el que estan fent ells és un espectacle i que la festa no són ells, sinó que ells estan fent un espectacle perquè la gent visqui la festa, perquè la gent vegi la festa. Han de fer-la amb la màxima de qualitat, que ells ho han de passar bé, però que han de ser conscients que estan fent un espectacle, que ells no són la festa pròpiament dita. I això és molt, molt difícil de fer entendre avui dia. Tampoc cal arribar a com vam començar nosaltres, que era tothom anava cobrant, i ens vam trobar una vegada, un 4 d'agost, a la plaça del Pou, amb els gegants, que van portar els gegants allà al carrer Freixes, al camp del carrer Freixes, surten els geganters i diuen, aquí deixem els gegants, si no us doneu més calés, no portem els gegants. La transició, això l'any 74, 76, 75, por ahí. O sigui, allà, nosaltres hi érem allà amb les gralles, eh? Sí, estàvem allà i els vam veure com deixen allà i se'n van. Clar, això és un extrem, i l'altre extrem és a dir, com que nosaltres ens ho passem bé, fem el que ens dona la gana. A veure, clar, cal trobar un entremig, no? Hi ha els anys 90 són molt interessants perquè, per una banda, hi ha... Podríem dir que els 80 són de preparació i els 90 són d'una certa plenitud. Jo estava al Consell de la Cultura Popular, però hi ha les Olimpiades. Les Olimpiades és... Hi participem com a músics de fanfària. Hi ha això que es produeix, això que he dit abans, el Carles Santos. Jo tinc molt... per una banda, hi participem com a fanfàries i per l'altra, els ministres participem en l'obertura dels Paralímpics. Que es fa una cosa de molt interès per la cultura popular, que és l'esclat de festa, que es va dir. A les Olimpiades Generals, a les Olimpiades, les de Barcelona, i fan elements de tota Espanya. Tot i que era el que es fa a Barcelona, hi ha un abans i un després. Eh? O sigui, que foten una exhibició. Nosaltres quan vam veure el primer assaig a la Fura dels Baus fent allò de l'Hèrcules, vam caure de cul en terra. Eh? O sigui, la potència dels creadors que hi van bé allà. El Manuel Berga va dir, l'estadi és un plató de televisió, l'important serà els 1.000 milions que ho veuen fora d'aquí, això. Tingueu en compte això. Eh? I vam participar el Carles Santos, creador, la tímbrica de la cobla es fa internacional, i altres virgueries, jo que sé, l'espectacle de cloenda que fan els comedians, hi havia el Pep Pasqual amb una tenora fent com si toqués ell, era el Carles Almeua com una gralla seca, i el Peter Weiss, els dels solistes de la costa amb bateria, fan tota la música d'aquell espectacle brutal dels comedians. No? Vull dir que, o sigui, hi ha un alarde de poderiu creatiu, no, aquí. I llavors, a la cultura popular catalana, se'ns passa als Paralímpics, també, fan l'esclat de festa, que és on durarà 20 minuts, on hi ha tots els elements de la cultura popular que entraven i van de banda de l'estadi i anaven desplegant. I anaven... Una cosa que es grava, una suite que la grava el Carles Santos, sencera, que intervenen tots els instruments populars catalans. I això és una llàstima, així com les fanfares olímpiques s'han publicat, això no s'ha publicat mai. A mi m'envien una cita magnetofònica i la tinc, perquè els ministres firmem una clàusula de secret i anem a gravar a l'hivern, això era el mes de març pel juliol. Anem a gravar a les Llars Mundet, que hi havia un gran camió del TV3, amb claqueta, hi havia el negre que es diu Pere Puertoles, el que va fer els arranjaments de tot. Els Santos componien piano i el que passava, que te'n trucava a mi, escolta aquest instrument, quina tessitura treballes més bé. Fa l'arranjament amb els ministres, o sigui, era una suite que anava a intervenir tots els instruments populars catalans i acabava ballant sota el rellotge de l'estadi l'Àliga de Barcelona. I nosaltres, els ministres, fèiem la marxa de l'Àliga. Perquè aquell moment, aquells anys, nosaltres acompanyàvem l'Àliga a la Festa Major de Barcelona. Sí, exacte, sí, sí. Però Carles Santos compon una Àliga postmoderna, eh? I el Puertoles truquem i fa els arranjaments. I aleshores fem això, i llavors nosaltres vam gravar sobre claqueta. Però això ho tocàvem, tota l'esclat de festa, eh?
l'Orquestra Ciutat de Barcelona, la Cobra Principal de la Bisbal i els ministres de la Vila Nova. Tots aquests, bueno, a part dels solistes de cordeon i de flabiol i de gralles i anar gravant, no? I aleshores, quan fem això, hosti, jo vaig trobar excels, vull dir, va quedar molt bé. I anys a venir, quan els ministres publiquem el llibre del d'Incic, fem el música de ministres, jo demano la Francesca, diu, amb el Santos un paio no t'hi pots entendre, truqueu vosaltres. Jo a través del Pau Puig i de l'Aissa, que van estar tancats amb el 113, d'això, connecto amb el Carles Santos, que Santos en despenja, ja sabia que el trucaria, no? Si no, i no sabia de què li parlava d'entrada. Diu, escolta, tu la tens aquesta peça? Hòstia, perquè envia-me-la, que jo no sé ni com... No me'n recordo. No recordo ni com fa. Jo truco amb el Puertoles primer. El Puertoles em diu, no li diguis amb el Carles Santos que has parlat amb mi, que vam acabar renyits arrel de tot allò. Va, millor, si no m'anomenes, millor, si no encara s'enfadarà. I el Santos va dir, envia-me-la. No vaig ser temps a enviar-li. Es va morir el Santos, entremig. Però, hòstia, una virgueria. Va fer una cosa molt moderna, però que ho van fer amb els ministres, és una... i no es va publicar aquest esclat de festa. I és una llàstima, eh? I llavors els 90 també van fer la Simfònica de la Canya. Sí, això va ser una experiència brutal, d'aquelles coses que quan poses el disc, van gravar un disc, no fa massa el van posar els nostres fills, van quedar a Ventura, sobretot. Això va ser més o menys l'any de la Olimpiada. Sí, el 92, sí, també. Que quan el va sentir, ostres, va quedar així com a sorprès, són molt bé, és molt maco això. Va ser, després de tots aquests 10 anys de recuperació d'instruments, que si flabiols, que si sacs, que si no, ja es havia el cordió diatònic, tot, els pernils, també van donar amb els pernils. I llavors va venir la idea, el Ferran Martínez, i van tenir, el Fàbregas, van tenir la idea, doncs, de fer un conjunt, una orquestra, amb tots els instruments, representants tots els instruments tradicionals, en el qual també hi havia violí, perquè també el violí també és tradicional, i el concello de més, però era tot amb instruments tradicionals, no? I va ser com una sorpresa, perquè nosaltres anàvem a tocar, ja feia alguns anys que havíem anat a la Pobla de Segur, a fer l'obertura... Fèiem un mini tradicionari de la Pobla, motiu del Portet del Reyes. De vegades el juliol, de vegades el setembre, no sé, depèn de com. I aquella vegada ens truca, escolta, que hauríeu de ser-hi abans, en lloc de ser-hi per l'obertura, no sé què, hauríem de ser-hi abans, perquè volem assajar una cosa per tocar tots junts. I nosaltres vam dir, ai mare de Déu, tocar tots junts, és que no ens ho veiem, no ho veiem clar. I però sí, vam agafar els 4 de la tarda allà. Érem allà, ens van donar els papers, allà tocant, i a les 7 de la tarda ho vam estrenar. O sigui que, imagina't, dels 3... En 3 hores... Presidia la Gemma, per cert. Vam fer un assaig allà, pam, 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 i vam quedar sorpresos nosaltres mateixos de dir, ostres, que bé que sona, que bonic que és això, que una experiència brutal. Després hi va haver més assajos. Més altres peces. Altres peces. Llavors el van presentar pel Tradicionarius, això era el setembre, o juliol o setembre, no recordo si va ser un o l'altre. I pel Tradicionarius del mes de gener següent, per l'obertura, llavors la vam fer... Obertura o Cluenda? No, la vam fer a Cluenda, però la vam gravar. Sí. La vam gravar i en un cap de setmana vam fer el disc. En lloc de fer el disc de varios, tots els participants de Tradicionarius, va ser l'únic participant era la Simfònica de la Canya. I després van fer una sèrie d'actuacions, diverses actuacions en la Simfònica. Sí, però esclar, era molt complicat perquè hi havia molta gent de molts llocs diferents de Catalunya. Si havies d'anar a assajar una cosa o una altra, n'hi havia de professionals i n'hi havia que no. Nosaltres tant ens era anar a assajar com no, vull dir que no cobràvem com a professionals, sinó que anàvem perquè ens ho passàvem bé, i si al final no et donaven uns diners, doncs mira, que et cobria les despeses i estava bé per nosaltres, no ens hi anava el sou amb allò. N'hi havia que sí, n'hi havia que eren músics professionals, i necessitaven els diners perquè era això. I tot plegat doncs va arribar a ser molt complicat. El coordinador, que era el Toni Uró. El Toni Uró es va embogir al final, que els ordinadors no estaven prou preparats per coordinar tanta gent. Però ens van donar el Premi de Cultura Popular d'aquell any amb el disc, amb el Simfònica de la Canya.
No, però per exemple, Jaume... Bueno, hi van fer, per exemple, uns arranjaments de les cançons de carrer del Morera. Per exemple, que era una virgueria. No, es van fer el pati dels frongers de la Generalitat. Dels frongers, que va ser molt maco. Vam actuar al FIMPT aquí. FIMPT amb 92. Que van fer una cosa de 3/4 a Vilanova. Es deia 3/4 a Vilanova. 3/4 a Vilanova, perquè la vam assajar i no tenia títol. Escolta, com es diu? Bueno, escolta, com quedem? A 3/4 a Vilanova, a 3/4... I al final la peça es va dir a 3/4 a Vilanova. Començava per la Milana. Que fèiem un assaig general. La Milana era el tema. Hi havia un tros de la Milana i tot era... Però això no hi era en el disc. No, això no es va gravar. El disc només és la Pobla de Segur. Ni el del Morera, tampoc. Tampoc. Que era una virgueria que era regalat pel Rafael Sala, que era molt bo. Molt. Hi havia uns arranjaments i unes variacions sobre aquelles peces. Per exemple, aquells anys el Jaume Iats estava a París, a la Sorbona, estudiant, fent la tesi doctoral. I un dia parlant vam fer... Jo vaig ser col·laborador de la Enciclopèdia Tradicionari, la dedicada al Joan Soler. Sí, el que diria el Joan Soler, que per cert vaig tenir discussions amb el Soler arrel d'això. Doncs la part de... vaig fer part de la de la festa, vaig fer coses, ball de bastons i altres coses, però la part de l'organologia bàsicament van ser el Palomar, la Iats i jo. Jo vaig delegar coses, que el Flaviol que ho faci els garrofers, el sac de gemecs que ho faci els sants, que jo hagués pogut fer tot, tampoc no em vull fer el viu, però vull dir, i a l'Iarts jo vam fer cançó, jo vaig dir, jo cançó no hi entenc, vaig fer la cosa infantil que havia estudiat una mica, sobretot la cosa de cançons infantils, però a l'Iarts, quan li vaig parlar de la Sinfònica de la Canya, no sabia el que era la Sinfònica de la Canya, perquè ell no hi era, quan va ser un període, que va durar 2 o 3 anys, i el que no va veure, no va veure, hosti, què és la Sinfònica de la Canya? I altra gent del Consell de la Cultura Popular em van demanar alguna gravació. O sigui, va ser una aventura fugaç. Però, com ho diria, va ser, això que ha dit la Paquita molt bé, va ser tota la síntesi de tots els esforços dels anys 80. Tot, bum, va ser posar-ho i va quedar. I el Marcel Caselles em va enviar un simpòsium a Solsona sobre la cobla. Va dir, jo havia d'explicar la part de cosa popular. No? Va dir, escolta, el Marcel em va dir... Aquells paios no saben, això, tu, o el nostre, no saben gran cosa. Explica el que vulguis d'instruments tradicionals i tal. Jo vaig preparar un guió, anava explicant això des del Flaviol. Fèiem un espectacle als ministres que es deien del Flaviol a la cobla. Sí, començàvem un Flaviol sol i anàvem complicant-ho, mitja cobla, tres quartans, no sé què. Que ho volíem fer amb música... Tot varia... Tocant i sense parar de tocar. Interrupció. Però no ens vam veure, no érem prou bons per fer això. I aleshores... Però quan vaig allà a Solsona, jo no saben res, Manuel Oltra, el Cristau, que era el conservatori Figueres, el Prenafeta, el gran compositor de Lleida, el Jordi León, o sigui, tot eren compositors del món. Jo vaig fer el meu discurs i quan vaig acabar el discurs, hi havia el Moraleda, el Joan Lluís, el mestre Oltra, em va dir, de tot el que has dit, això últim que has posat de la Sinfònica... Vas posar el disc. Això sí que m'interessa. Això és una altra cosa. De tot el món que estàs presentant, això ja és una altra cosa. Això sí que m'ha agradat molt. Això ho va dir l'altre. Va ser una experiència... Tenia 80 i pico d'anys. De formar una orquestra sinfònica, però amb instruments tradicionals. I llavors sonava sinfònic perquè era una cosa molt... Però la tímbrica era la d'aquí. Era una cosa molt... I aquells mateixos anys va sortir també els ministrils del Camí Ral, que aquests encara funcionen. Sí, sí, sí. Els ministrils del Camí Ral de Barcelona. Nosaltres som fundadors. Vam tocar abans d'ahir. Abans d'ahir vam tocar a Barcelona. I va ser només amb gralles, així com ell, que ell era tot sinfònic, ell era amb ministrils, o sigui, gralles, tarotes, flaviols, sacs, metalls, o sigui, percussió, formació de més de ministril. Molta afició a la percussió, que és un dels problemes també actuals, que les batucades es mengen la música melòdica, és a dir, que és un... El que passa és que la percussió també la tenen molt en compte perquè com que es va fer per acompanyar sobretot les figures de Barcelona, doncs quan el que feia els arranjaments d'algunes peces era el Quim Soler, que era un bateria, sí, i llavors ell ja ha fet més d'això, però bueno, o els Diables, o fan el Ball de Diables, l'acompanya només la percussió. Però bueno, si la percussió ben feta o ben d'això també té... Evidentment, també és una part de la música, no? Barcelona té una cosa bona, que és que organitzen molt bé
o descarrilen. O sigui, si el professor de Corpus Dada sap la Vialetana, pot passar-hi durant tres quarts d'hora o una hora i quart, però no pot estar tres hores passant, que col·lapsa no va ser Llobregat. Llavors, els camerinos ahir van així, bueno, amb el Covid hi havia inspectors de Covid, allà ens van dir, aneu al tanto que no us ajunteu, no sé... Això no us ajunteu amb el d'altre grup, no sé què. Fuselleu-me a mi. Doncs, però sempre va com un rellotge suís tot, eh? Pam, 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 o sigui, Barcelona... Ah, tenen un espai allà de Virreina, gens que no fan res més que organitzar jo tot l'any, també. Tenen recursos, eh? Vull dir que això és important. Què més? No, jo parlo de l'aula de música tradicional. Ah, ja n'has parlat poc molt, però sí. Sí, però no, és important, és important. Sí, jo també vull perquè dir. Hi ha una cosa que és la transversalitat, que és, vam començar a Barcelona, després vam passar a Tarragona, després vam fer Girona, Figueres, vam fer Lleida i vam fer Tortosa l'última. Aquest desplegament territorial, doncs, molt, no és el mateix, no es feia el mateix a Tortosa que el que es feia a Barcelona. Jo em vaig volcar molt a Lleida, perquè com era aquesta província que hasta la volien treure de Catalunya i hi ha una historiografia que deien les regions de l'Ebro, no sé, una cosa, feien... O sigui, Lleida ja sempre s'han sentit molt, com a molt, molt deixats anar de la mà de Déu, dominats pel centralisme barceloní. Jo a Lleida hi vaig anar, no ensenyava instrument, feia folclore, que em deien, que era l'entorn, quan dius etnomusicolo, l'etnos aquest de la musicologia, feia això, i vaig intentar escampar algunes idees. Una d'important és que l'essència de la música tradicional és la diversitat, en un món que tendeix a l'estàndard. I això deia, no us preocupi, cada grup de grallers que sigui diferent de l'altre, no passa res, hi ha diversos inxes, que hi ha més estudiants, no passa res, al contrari. És l'essència de la diversitat. I nosaltres som els preservadors, tingueu en compte això. Una altra cosa que vaig fer va ser germanar la cosa sagrada amb la cosa profana. En un període en què hi havia paios que en un poble veí de Vilanova deien festes del solstici d'hivern. Dic, no, festes del satèl·lit, podríem dir. O sigui, el solstici és un fenomen meteorològic. Festes del sol, que són festes de la lluna. O sigui, festes del sol, però no dir Nadal. Dic, Nadal és tan pagà, Nadal vol dir Natalis, Solis Invictus. És la festa del sol, però passant amb el cristianisme. O sigui, jo vaig fer intentar germanar el sagrat del cristianisme amb el profà dels orígens i de la vida. I, a bé, no fa gaire... poc temps, potser fa ni un any, que el Marcel Casella se'n va dir... Hi va haver una persona que va venir a queixar-se de tu perquè estava fent una cosa massa teològica i massa sagrada. Però jo no et vaig dir res. Jo no em vaig atrevir a dir-te res. Perquè, clar, jo no soc conscient tampoc del poder que tenia. Perquè Marcel li podia... Jo sempre que hi havia algun problema amb l'aula, deia, truca a tal... I si et contesten malament, a la Generalitat, el departament vostre, ens tornes a trucar i m'ho dius, que jo ja faré una gestió més amunt. O sigui, però el Marcel no es va atrevir a dir-me res, va absorbir la seva... Vale, ja li diré, però no va dir res. Però jo vaig fer aquest discurs, ja dic, per una banda, doncs, això, que i no sé, jo estic bastant content. Jo quan ahir estava mirant un vídeo de la Euregaia, era alumna meva a Lleida quan tenia 17 anys, aquesta noia. Hòstia, ara és una cantant i una artista total, diguéssim. Em fa... no sé, a Lleida, a més a més, molts llocs... A Lleida vaig fer un vídeo durant la pandèmia, que feia els 25 anys de Moros i Cristians, que havia anat a fer algun bolo. Em van demanar si podia tocar, que vas dir, no te'n sortiràs. Ens vam sortir sí, al final. Sí, vam sortir. Molt, i a mi em tracten de mestre. Eren nanos que eren alumnes de l'aula. Jo quan... estava fent el Camino de Santiago i estàvem a Balaguer i veien que hi ha Moros i Cristians. Hòstia, sonen bé aquests paios. Collons, hòstia, miro. Ah, alumnes de l'aula. Vaig dir, acabàssemos, amigo. O sigui, llavors jo em vaig emprenyar amb la conselleria i t'ho vaig dir, quan va sortir el disco aquest dels que van presentar a Vilafranca fa dos anys, o l'any passat fa dos anys. O l'any passat, no me'n recordo. Parell d'anys. Fa un parell d'anys, sí. La Cristina Ferran va tornar, no sé què. Doncs, em vaig enfadar perquè el que va fer el text,
que eren tot alumnes de l'ESMUC, alguns que no hi havia, de Gralla, de la Gralla del segle XXI, no sé com se deia. Hosti, saltava de l'escola de Gralles de Sitges a l'ESMUC. Vas dir, tota la feina de l'aula, 23 anys seguits. Salta l'aula, que és el projecte més important. Hòstia, clar, hi ha un abans i un després de l'aula. Llavors, entre els conservatoris, entre a l'ESMUC, el municipal feien cursets només amb els instruments tradicionals, però l'ESMUC entra a la porta gran, i quan hi ha el Borràs, que dona el rang dels instruments de la música antiga, la trompa natural i d'això, els tradicionals els posa igual. I quan el Borràs el volen retallar a les altres retallades del 2008 i el 2009, ell presenta la dimissió, que li volen fer treure instruments. No, instruments tenen tots... I vam tenir aquesta discussió encara l'altre dia pel cotxe. Sí. Que no hi ha rang dels instruments, tots són importants. Ara, s'està posant context, la importància la dona el context. El Baix Segons Sant Mateu és la millor associació fúnebre de la cultura occidental, però amb els papus de Nova Guinea, que ja ens els expliques, són els tantams, per dir, és el tantam l'important allà, és el context el que marca, no? I això, jo donava organologia a l'aula, donava etnopoètica, vaig fer tota aquesta part teòrica, a la qual jo m'hi trobava molt bé, preparava les classes pel tren, a Lleida no podia perquè havia de conduir, però bé, no? Hi havia gent a l'aula que s'apuntava només al folclore, a les classes teves i a les classes de la Josefina Roma, per exemple. Hi va haver algú que va demanar repetir. I la Josefina... No ho sé, però la Josefina havia repetit cursos. Hi havia alumnes que... Per ampliar coneixements. Determinada classe em demanaven si podien tornar a venir. I tant que sí, la faltaria. No, jo vaig ser alumne només de l'aula, però els primers anys, vaig ser el primer any de prova, diguéssim, el primer experiment que vam fer aquell primer any, i després vaig fer alguns cursos que anava a l'aula per ampliar coneixements. Clar, jo la música que sabia, que era havia començat amb guitarra i tal, i després havia fet el conservatori, els 5 cursos de solfeig al conservatori, i 2 d'harmonia, però no... Sí, evidentment, sabia música i tal, però no sabia gaire bé, massa bé què fer-ne amb l'harmonia que sabia. I quan vam fer a l'aula, la persona que em va obrir totes les portes i em va obrir els ulls va ser el Toni Xuclà. El Toni Xuclà, que anem allà, això al mes d'octubre, comença a fer les classes d'harmonia, instrument... I jo el mes de desembre em vaig posar a compondre, a arreglar, etc. O sigui, tot el que jo havia après al conservatori, que no sabia què fer-ne d'allò, el senyor Toni Xuclà m'ho va situar, i a partir d'aquí, no sóc cap geni, però em va donar totes els instruments, les instruccions de com fer servir tot allò que sabia, que no sabia com fer-ho. O sigui, que per mi em va servir moltíssim, moltes coses. Vull dir que va ser una ampliació de coneixements. I el Xuclà és autodidacte, Sí, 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 sí. Brutal. Un pedagog fora de sèrie, eh? Sí. Jo em vaig apuntar a harmonia, també. Tota la cassela vaig aprendre amb el Xuclà. Sí, sí. Això de les campanes és allò com un cistell de cireres que dèiem de la investigació, no? Agafes una i després van sortint d'altres sense haver-t'ho proposat. Hem parlat que els amics dels Barcets van fer un muntatge sobre els antics tocs de campanes de Vilanova desapareguts, però algun senyor els havia recollit. I bé, arrel d'això vam anar a les trobades 2 de Balaguer. El propi departament va organitzar unes trobades a les Avellanes molt enriquidores i interessants sobre intercanvi d'experiències i sobre especialistes. Van fer com petites jornades d'estudi més d'un any. Jo ho recordo amb molt afecte. I arrel d'això, el Francesc Marc Álvaro, que jo m'ho he esmentat, ja feia coses periodistes aquí des de molt jove. Jo col·laborava amb ell quan tenia 15 anys. I un dia, en aquells anys, dirigia la revista Cultura que publicava el Departament de Cultura. Una revista que, no sé si surt o no surt, es deia Cultura, molt ben feta. En paper. I ell va ser el director durant un parell d'anys d'allò. I em va dir, escolta, fes un article d'aquestes coses que t'interessen a tu. El que em deia, referia a la cultura popular. I mira, faré una cosa sobre campana. Bueno, el que vulguis. Jo vaig fer un article sobre campanes. Vaig pensar que és una civilització dels Urals fins a una cosa generalista, no? I ell li va posar el títol, ell, que és molt bo.
va posar, no sé, posa-li el títol que vulguis, li vaig dir jo. Ell va posar Les campanes, un so que travessa els segles. I aquest article el va llegir el Ferran Rella, que era del Consell de la Cultura Popular. I el va llegir i va dir, ospa, m'has obert un univers que jo aquí... Vine a mirar què hi ha aquí dalt a les Valls d'Àneu sobre campanes. I vam anar un cap de setmana, som vius de miracle, històric, perquè vam enganxar el Diluvi Universal. Ens vam croar... Sí, sí, sí. Quan primer vam quedar aturats a la Pobla de Segur, que es va caure un tros de muntanya. Un tros de muntanya. I el pantà ja havia pujat, no podíem entrar ni sortir de la Pobla. Quin any era això? Quin any era això? El 94. 94. No podíem entrar ni sortir de la Pobla. I vaig trucar amb el Rella i em va dir: "L'obriran el pas, no pateixis, que això és una cosa freqüent." Que quedem a dinar aquí, diu que el teniu el dinar aquí preparat, que una màquina va treure els d'això i vam passar per una banda de la carretera cap a i portàvem un... ens anàvem caient, diluviant, ens caien pedres per la muntanya, bum, que ens picava el cotxe. Oh, a Llavorsí portava una furgoneta que conduïa per l'esquerra la furgoneta, perquè així no li picàvem les pedres i veiem... L'altre darrere la furgoneta, anar fent, i tot d'una, quan arribem allò a Llavorsí, la furgoneta se va acabar a la Vall de Cardós. Hòstia, nosaltres anem cap a la Vall d'Àneu. Ens creuem amb un cotxe de la Telefònica, que tinc entès, va quedar colgat i van morir els dos paios a dintre per un tros de muntanya. Ens van creuar, l'únic cotxe que vam trobar. I quan arribem a un arre, que ens esperava allà, vam besar el terra. Això era un divendres. I aleshores vam estar fent aquell cap de setmana una prospecció de les 24 parròquies campanars que hi ha a Vall d'Àneu. Vam mirar 7 o 8 i ens vam trobar el Jurassic Park. O sigui, tot era gòtic, tot era... O sigui, havien, estaven anorreades per la guerra les d'Esterri i les de Sort, no hi vam anar, però res, tot el que més estava malvet pel pas del temps. Hosti, vam fer... Ell ens va fer vam fer un reportatge, aquell cap de setmana que vam fer dissabte i diumenge, un reportatge que vam fer el rovell de la U de l'Àrmica, que era un tema central, vam fer sobre campanes. I el Rella, que és el raio que no cessa, i nosaltres que no sabem dir que no, doncs va dir, escolta, hem de fer un llibre. I vam fer aquest. Llavors vam embolicar per altra banda amb el... Sí, però llavors vam estar... Vam embolicar amb el Delfí del Mal. Amb el Delfí del Mal. Que feia tots els campanes de Catalunya, els en Madia, amb un sistema de triangulació, i vam fer, i llavors per l'escala secreta, campanes i campanes, campanes i campanes de les Valls d'Àneu. Sí, vam anar unes vegades a la Vall d'Àneu a fer tots els campanars de... I això va sortir, llavors... va sortir el 2001. Va sortir el 2001. I llavors, el 2010, 2009, que el Rei el fan delegat de Cultura Lleida, diu, t'haig de fer una consulta confidencial, que és... estàs disposat, hauries de fer el diputat de, que era de Sort, el diputat del Pallars Sobirà vol fer un inventari de tots els campanes i campanars de la comarca. La de la Vall d'Àneu ja està feta, però ho va dir, no, t'haig de dir una cosa, si no m'ho fas tu, desestimo el projecte. Ell deia, no vull agafar una empresa que, o sigui, si no fas algú que cobri tan poc com tu, sembla que volia dir, desestimo el projecte. I vaig dir, escolta, m'has de pagar els gatos o menys? Bueno, sí, vinga. I llavors vam fer... Clar, l'hivern fa massa fred i l'estiu està fred estiuejants. Has de treballar els equinoxis. Clar. Llavors, un altre condicionant era que jo plegava de treballar. Estava pendent de si plegava o no plegava el de l'empresa, i finalment, sí, em jubil, vale, diguem-li, ja diem que sí, que sí. Llavors, perquè esclar... Anant-hi els dos ja és una altra cosa, no? I aleshores vam fer 3 o 4 missions, però sortíem a les 9 de la nit, del dematí, i sortíem a les 9 de la nit, i tornàvem a les 9 de la nit, eh? Però una cosa brutal, i a més vam tenir la sort de que hi havia un nano que era de turisme de Sort, que ens acompanyava, Sort d'ell, era un talismà, deia, soc net de Chopí de Roní. Home, fins que no dèiem això, allà tothom estava en guàrdia, eh? No, llavors vam fer aquest totxo. Bueno, no, vam fer l'inventari, que era més de 1.000 fitxes, o sigui, més de 1.000 pàgines. Primer va ser l'inventari. I van donar a la conselleria i van dir... Ja està, sí, tots els campanars del Pallars Sobirà. 90 campanars, una cosa així. 260 campanars. El 2013, el Rei es despenja i diu, hem de fer un llibre. Hosti, ho teníem ja oblidat i... Torna a agafar tot el material, torna... Llavors va ser una pancada de boig ja, però vam tenir moltes discussions amb l'editorial, amb els lèxics, amb les majúscules, amb el sagrat i amb el profà.
molt complicat tot plegat, però al final però van fer una cosa molt ben feta, l'editor. És un llibre car, però el van ordenar per Valls com a llibre de guia de viatge. Bona, bona idea, no és un llibre maco de campanes, no, no, per portar-ho al cotxe i seguir les valls i seguir els d'allò. Està molt ben fotut, molt ben fotut. Van fer una cosa amb el perit, el Reyes és molt bo, eh? No m'he embarcat, tinc que fer, m'ha fet fer una cosa per l'Àrnica d'aquest, ai, per la, pel Navius d'aquest Nadal, encara, eh? Sempre, però van fer això, i home, és un, no sé, va estar, a veure, li van passar amb el Valentí Tena, amb en Joan de Montserrat. Però recollir només campanes o també tocs? No, no, tocs no. No, no, però si, si allà... Si no, campanes no i campanars. Si, si la majoria de pobles estan deshabitats, sí. Clar, la sort que aquest nano que ens va organitzar les visites, que és que ara farem aquesta carretera amb aquests pobles, ell ja buscava en qui tenia la clau del campanar, perquè igual hi ha una família en aquell poble, a quina hora hi serà, i si no en tot això, i si no quin telèfon... No, home, ell s'havia organitzat, perquè si no, és que era impossible. Van fer una prospecció una mica sociològica, també, que ho explico. Això sí, parlar amb la gent, com etcètera. Com anava allà, hi ha tres col·lectius estiuejants, natius i neorurals, i aquests tres col·lectius, si estan benvinguts, tiren endavant la cosa. Si estan rebotats, va ser molt interessant, però tenia una pancada de boig. I bueno... Tu estaves vas estar a la creació de la confraria, també, no? Sí. Va venir el guitar, sí. Però no sé això... 90 i alguna cosa, 91, 92. Van fer-ho allà a Os de Balaguer, al presbiteri de l'Església d'Os. Va ser quan van fer l'acte oficial, sí, sí. No, mai va haver el primer president que va ser el ja és mort, pobret, el Josep Maria Rojo i Pijuan. Que de Badalona. Sí, que era de Badalona, que intentaven fer-ho... Però tot estava molt concentrat a Os, no? Ara es mouen molt. Ara hi ha un tal Blai Siurana, que és un nano jove molt, molt entusiasta, que és gironí. Sa mare crec que treballava a Cal Barberí, o que hi ha alguna relació familiar amb la... I aquest tot el dia pengen coses a la xarxa. I ara ja... Però, tant. Però no sé. I, bueno, no sé, anem acabant. La Paquita i jo hem estat... Home... Hem estat estudiosos, l'última cosa que ha sortit és aquest llibre, 100 anys de neus de blancs relleus, que són els orígens de l'inici de la festa de les neus i com es converteix en festa. L'altra obra mica important que vam fer seria aquesta dels versets de música entre silencis, allò que en dèiem de la Setmana Santa, sí. Que és una recuperació de la música que es feia a la vila acompanyant els passos de Setmana Santa des del voltant de 1800, fins a la segona meitat del segle XX. Composicions dels mestres de capella o d'autors vilanovins. O anònims. O anònims, sobretot els primers. Allò que dèiem, d'haver passat la Setmana Santa, sentir aquesta música, dius, oh, és allò, no? Doncs música que s'havia perdut i que durant uns anys vam estar empaitant músics esperonats per l'Òscar Martí, que l'havíem dit, que l'Òscar Martí és aquelles persones que si dius que t'han influenciat o que t'han entusiasmat o que t'han il·lusionat per les coses, aquest és l'Òscar Martí, i ell ens va entusiasmar i vam fer aquesta recerca amb els músics que tenien les partitures a casa seva, altres que vam trobar en algun arxiu, altres que vam trobar en altres llocs. Algunes fores de Vilanova. Fores de Vilanova, havíem anat també, algun músic que havia vingut a tocar i la tenia a casa seva, el Vendrell, i vam fer, no està acabada la recerca perquè encara hi ha arxius que no hi hem aconseguit entrar, però com a mínim hi ha 94 peces, que com a mínim tot això és un material salvat, perquè si es deixen de fer les processons ja no es toca, i a més són peces de molt diferent nivell, n'hi ha de molt fàcils, n'hi ha de molt difícils, i que és una obra que fins i tot com a pràctica per un conservatori, de dir, per grups instrumentals, per fer pràctica de grups, pot servir, o sigui que és un... No, no només per posar-ho en pràctica a les processons. Nosaltres ho posem en pràctica cada any, el divendres sant al matí, perquè des de allà el 90 devia ser que ens hi vam tornar a posar a acompanyar el Via Crucis el divendres sant al matí amb aquestes músiques. Sí, que... Sentir el carrer, que és el seu... I és el matí, fem dos grups, una a Bajamar i l'altra aquí dalt, i fem amb això. Aquesta és una part
que considero que és important de per la recuperació del patrimoni. Vam tenir la sort de que estàvem preparant l'edició i tot d'una truca a la Francesca de Dinci, que hi havia una subvenció de la Generalitat que es perdia d'un cançoner de la Vall d'Aran que no havia arribat ni encara havien fet ni el tenien molt enrere. Dius que si no ho feu abans, va entrar fins al 21 de fins al 31 de gener de l'any següent teníem temps perquè l'ISBN. I vam entrar-ho i va ser, això ja està salvat, com s'ha publicat està salvat. Però això va estar posterior a l'enregistrament per la fonoteca, no? dels versets. Sí, molt posterior, sí, tant. Això el 2000... No n'hem parlat de la fonoteca, n'hauríem de parlar també. És important. 2007. Jo vaig tenir, vam fer un projecte que va ser gravar els antics grallers del que quedaven vius. Això parla dels antics, sí. I aleshores, clar, això va ser una miraculós, en certa manera, perquè jo quan gravo, que jo vaig caure malalt quan vam de fer la gravació, em va picar una paparra i vaig estar 15 dies que de mica em moro. Doncs, això era l'any 88. Quan vam fer això, gravo el Vendrell i hi ha un toc d'ofertori que havíem anat a tocar, nosaltres havíem anat a tocar de grallers amb els nens del Vendrell quan fallava el Carbassó, perquè estaven renyits amb el Jaume Vidal, els nens, i interiors del Vendrell, nosaltres érem aliens, anàvem a tocar amb els nens... Grallers del Vendrell tots plegats, sí. Jaume Vidal... Sí. Però... anàvem a tocar al Vendrell quan el Carbassó i Macari tenien festes majors, ens enviàvem amb els nens en nosaltres, tocàvem els nens del Vendrell, amb la Peguita i jo, i l'Oriol, Timbaler. I aleshores, quan veure que feien, quan això els demanaven un toc d'ofertori, però no el van voler tocar perquè era massa difícil, el rector del Vendrell. I bueno, tot i amb això, quan vam anar a fer la gravació que ells van estar preparant, de fet, el Carbassó i el Macari i el Peces ja era mort, el Casalta, van estar preparant un testament, de fet. Tot el repertori dels Felius, tot el repertori d'ells el van gravar, i em vaig a... vam estar, bueno, molt bé. I quan ja havia acabat, dic, escolta, el toc, ja, hi havia el com es deia aquell, el del Ràdio Nacional que venia a gravar. Josep Maria Adell. El Josep Maria Adell ja estava plegant la cinta, que encara no eren cintes d'aquelles, i dic al Carbassó, dic, escolta, aquell toc d'ofertori, xiula'l ni que sigui. I va i el toca, de dalt a baix. Dic, hosti, torna a desplegar. Hòstia, la d'ella es va emprenyar. Escolta, torna a desplegar la cinta. Pam. Aleshores, ell el toca i llavors el Macari diu que no el tocava perquè no el sabia. I llavors, és molt bo, eh? No el tocava perquè no el sabia. I llavors el Carbassó el toca i quan té el micro davant engegat amb el trac, s'equivoca tres vegades seguides, sempre al mateix puesto. I la tercera vegada el Macari li canta, no, que això que et fa bé, na, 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 ni, na, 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 i tu m'ho quedes aquí. Hosti, que em pensava que no ho sabies. Bueno, són sorprenents, total. Llavors la fa de dalt a baix, el Carbassó. Jo envio la cinta amb el criminell i li dic, l'última peça que hi ha és monument nacional, tinc-ho en compte. L'última peça que hi ha, que està un graller sol, és monument... Llavors, quan fa el Vademecum aquell de 92 fonogrames amb un disco, que és tot el que havia fet, primer disc que fa la fonoteca, l'inclou ja, el transcriu, ell el cribia, el transcriu, i l'inclou. I arreu d'això, tinc contactes, clar, d'això diverses, una cosa anava per gravar el Feliço, el Bayer va gravar el colla que en deien els Fars, que era l'Uller i el Ton de la Gralla, vam gravar el Paco, o sigui, vam gravar coses de menys importància, però vam gravar tot el que hi havia. Però sobretot aquest del Carbassó, que era el millor, va ser el més complet de tots ells, no? I jo vaig estimar. I el Jaume Vidal em va fer una traïdoria aquí, que és que ell tocava sempre sol amb els bastons de l'Arbós, tenia els grallers del Baix Penedès, que hi havia el Baricat, hi havia la Isabel Siuró, que també era la segona dona que va tocar la gralla, diguéssim, i hi havia... Però imagina, no, a mi m'interessa gravar-te amb tu sol, no, perquè el que fas habitualment, no, quan fas grup amb el Jan Maranguet, però potser ja no tocava el Maranguet, que no el vam gravar el Maranguet, potser ja es havia mort, no ho sé. Doncs el Jaume Vidal se'm presenta a la gravació amb la Montserrat Meneses, que era una noia jove de 15 o 16 anys, que era música que estudiava pianista i no sé què, i que li feia de segon amb ell, i es presenta a la Montserrat, dic, escolta, van venir a gravar Vila Nova, no volia que anés al Vendrell, van venir a gravar el Catòlic. El
catòlic. Vaig dir, hòstia, Jaume, que... si us vaig dir que, escolta, o toco amb ella o no toco. Bueno, home, doncs toqueu amb ella, que és el que us digui ara. I van fer la gravació amb la Montserrat Manessa, que és una grella que va venir, però ell va fer alguna cosa suelta, que un ball de bastons que la Montserrat no tenia. Però real d'això vam fer una amistat amb el Jaume a base dels anys, que ell, clar, el Vendrell era la meca de la gralla i dels grellers. I llavors ell li van diagnosticar una leucèmia crònica i no el van, li van prohibir en fumar. Tenia un paquet d'educadors al meu taller i amb altres bandes. Però ell l'última feina que va fer a la vida va ser de xòfer, conduïa bé. I venia al meu taller amb l'excusa de fumar, o l'excusa de la visita, i fumava. Però va portar coses, va portar un grall. El grall és un instrument pre-gralla, que n'hi ha dos al Vendrell, són els dos únics que coneixen. Em va portar, em va fer reproduccions i em va prendre i les va distribuir. Em va portar una gralla trencada que me la va canviar per una gralla bona sencera, però és una gralla antiga que jo la vaig restaurar i li vaig deixar molt de temps amb el Dani Carbonell, que és el cursor de l'ESMUC, perquè està en modal i és antiga i està... O sigui, em va permetre, amb el Jaume Vidal, tot i ser una persona molt difícil, de caràcter, paio molt, molt especial. No va ser el malvado, no? Li deien el malvado. Llavors, ell va fer un exercici un dia que va portar una partitura composta per ell. Clar, jo havia fet una cosa, que és que havia recollit entre els seus deixebles i amics totes les coses que ell feia i anava donant i no guardava. Van fer un recopilatori, van fer tu tia, també hi eres, vam dir amics del Jaume Vidal, i van fer una publicació. Li vam posar el que necessitava drets d'autor, la Violetera, per exemple. La vam treure, perquè a Madrid no ens ho volien, ens volien cobrar, no sé quan, però és igual. Però ell un dia, al mig del cos del meu taller, d'aquestes visites, ell va morir l'any 96, devia ser el 94, el 93, i portava una partitura que es deia Submarino Malvado. I ell, tota la mala d'això, mala dona, carai, home, vaig tenir que contenir un atac de risa, no? Què has fet? Què saps d'això, tu? Collons, dic, ho sé tot. Què vol dir que sé? Què vol dir submarino? Amb el Vado ja ho sabia. I vols dir que submarino no ho sabia? No. I va dir, jo li dic, no, dic, submarino ve de que els d'Altafulla us deien el submarino, perquè quan anava a donar classe a Altafulla, vostè, o tu, doncs sempre deia, bueno, jo ara, quan vaig cap a casa, menys sop una mica i cap al submarino, que vol dir s'anava a dormir. Feia aquesta, cada dia els deia aquesta despedida i li va quedar el submarino. Els d'Altafulla, però no ho feien amb mala fe, els d'Altafulla, al contrari. I li deien el submarino, no li deien el malvado. També li deien, jo el havia conegut sempre com el carboner, que ara sempre eren majoristes de carbons. I ell va fer una cosa que va estudiar al Conservatori de Tarragona i, com t'ho diria, entremig dels grellers i lletrats, que això no vol dir que no siguin músics, en alfabet no vol dir tonto, vol dir que no saps llegir, però pot ser que siguis més intel·ligent que un catedràtic d'universitat. Doncs ell es feia, ell era sempre, era, clar, va ser el que va entronitzar la peça que va recollir el Pau Casals amb una masia l'any 1900, que s'ha convertit en el toc de castells oficials actualment. Nosaltres el mètode de Gall en vam publicar dos, perquè les músiques de tradició oral tenen divergències, i vam dir, ei, ja, en posem dos perquè no hi ha cap veritat absoluta. D'entrada nosaltres ens l'havia ensenyat el Musté, que era l'altra versió, que és la mateixa versió que tocaven el Carbassó. I nosaltres en vam aprendre, sobretot, a tocar la gralla tocant al costat del Carbassó les vegades que podíem anar al Vendrell, si fèiem les matinades, havíem anat a tocar castells, havíem tocat castells amb ell, sí. I fins i tot. Vull dir que procuràvem escoltar-los, respectar sobretot, no fer molt, o sigui, no tapar-los, no fer molt bé, sinó adaptar-se amb ells i aprendre, sobretot, de la manera de tocar, la manera de fer les coses. Això, perquè amb ells ho vam poder clar, fer. Aquest, el Vendrell tenen divinitzat amb el Pau Casals. Aleshores, aquesta gravació que m'han escrit del Pau Casals, que no tenien una casa emmarcada, Jaume Vidal la va copiar o la va retratar o li va, no sé què. I llavors s'ha convertit, i nosaltres vam fer un exercici, que no era fàcil, que la Paquita, el Cuscó i jo vam estar, hauria sigut una persona 3 dies, però vam anar 3 en un dia.
vam anar a la Fundació Pau Casals a demanar permís, que tenen tots els papers de Pau Casals a l'Arxiu Nacional Sant Cugat, i vam anar, ens van treure tot el material que hi ha a Pau Casals allà, i vam revisar tot, sobretot la caligrafia. Caligrafia, que és canviant la caligrafia. Sí, era veritat. I llavors que vam comprovar que la partitura de Pau Casals no era un invent ni una falsificació, sinó que la caligrafia tan gràfica com musical coincidia. Vam donar per bo. Per això es va tot un sant de matí, vam estar mirant tots els papers del Pau Casals escrits per ell al Col·lectiu Nacional. I vam dir, sí, sí, va a missa. Però vull dir que jo continuo considerant que és bo que hi hagi diversitat formal, perquè amb la tradició oral és més fàcil reinventar que memoritzar. I aleshores, i llavors això són els lemes. I no sé, com us dieu, la pandèmia... No, hi ha un problema greu, que és que l'essència de la festa és ajuntar-se i compartir. Això és l'essència de la festa. El que més, nosaltres som estudiosos de la festa, de les neus, de la que sigui, no per recrear-nos amb l'antiguitat, sinó per encarar el present amb base, ens ha inventat això. I aleshores, després de molts anys de recerques, em veu de la conclusió aquesta, és compartir, una festa és compartir, el que no fas habitualment, ho fas que... Llavors, hosti, una cosa que et prohibeix ajuntar-te amb l'altra, hosti, és o sigui, entrem una dimensió desconeguda. És una altra cosa. Sí, sí. I llavors, sí, jo vaig fer virtualment la marxa de Moros i Cristians de Lleida. I va molt bé, i la vaig passar amb els ministres. Però, Moros i Cristians de Lleida són aquells que baixen. I jo sé, hosti, que són aquests paios tan bons que estan... Oh, per exemple, una cosa que va passar a Lleida, la Roser fent-nos ensejar amb els sacs de gemecs i les tarotes, i allà els músics valencians allà mirant quan passàvem, vam acabar l'assaig tardíssimament i anàvem pujant entrevist dels altres cap a sortir de la seu, i tots aquests músics es miraven, aquests músics valencians veien allà uns nois i noies i amb uns grellers i pensaven, hòstia, aquests fantàstics. Clar, quan vam arribar baix tocant la marxa Es Mores, aquells paios, tots aquells músics valencians, van venir disparats. Hòstia, d'on te'ls he tret aquests instruments? Hòstia, com se diu això? Hòstia, què s'ha fet dels arranjaments? Sí, van venir meravellats, aquells paios, no? Però vull dir, clar, la Roser, que és un no deixa passar ni una va fotre. Si desafines una nota, et pot fora, Et fot al carrer. Vull dir que, però els valencians que se n'han fotit quan anàvem amunt van quedar patidifusos quan vam arribar baix tocant, m'entens? Vull dir que... I la festa és això. On teníem a parar? No ho sé. Ara es fa tot virtual, es fan sucedanis. Una cosa que em van fer ahir a Reus a la Misericòrdia, abans d'ahir, la vigília, que ja ho feien el dia de Sant Pere al dematí, que és fer una agrupació que acompanya tots els balls. A nivell econòmic, bé, perquè s'estalvien donar pagar tots els joies, assegurar tots els músics grellers, però a nivell pràctic, allò que dèiem de la unificació i la diversitat. Hi ha uns de Reus que no cobren, que toquen amb el seu grup. Fan una altra cosa, ja. Tots els demés amb el mateix conjunt, és el que criticàvem sempre a Tolot, que ho fan amb una cobla dalt del teblado. I ballen els gegants i ballen els dracs. O sigui, la diversitat, en aquest sentit, una virgueria que no hi ha, som participants, gràcies a Déu no hem hagut d'organitzar, és la cercavila de l'imaginari. Que es va triar, totes les músiques són formacions diverses. I aleshores, una cosa, on està el miracle? Professionals de l'espectacle, que eren els Estaquirots, professionals de la música, que era el Pau i el Macaia, professionals del vestuari, que, o sigui, han fet una cosa, una colla de professionals que aquí han treballat, diguem-ne, de gratis, i s'ha fet, i llavors hi ha molta gent de fora de Vilanova que ve a veure l'imaginari, hi ha molts que repeteixen, i me'n conec de... Clar, que és una cosa única. Una cosa única, i una cosa ben trobada i encertada i meravellosa, i que no sé, i que... No, jo volia comentar el tema de les dones i la cultura popular i la participació. Clar, jo fa 50 anys que estic gairebé, del 72, ja hi érem, el grup de folk, etcètera, etcètera, però en aquell moment, que jo ni em vaig plantejar si estava bé, si no estava bé, si era feminisme o no era feminisme, és igual, t'hi poses i ja està i no passa res. I la situació que veig ara,
Ostres, veus, evidentment, un canvi. I el que a mi m'agrada és que s'hagi anat evolucionant i que s'hagi anat convertint en una cosa normal que les dones participin d'aquestes activitats i de la música i del que sigui. Que no hagi estat, m'agrada que no hagi estat una reivindicació de pancarta de dir ho vull fer. No, simplement ho han fet. I crec, natural. De forma natural. I crec que això és important, que les coses hagin anat de mica en mica i sense posar quotes. Sense posar quotes i sense perquè clar, jo si hi ha un grup, ara hi ha grups, jo que sé que tot hi ha 8 dones tocant la gralla, dic, "Ostres, i per què no poden ser 4 homes i 4 dones?" Els homes haurien de protestar aquí també, no? Què passa? No passa res. I si són un grup d'homes, doncs són un grup d'homes, ja està, no passa res. Però i les coses s'han de fer de forma natural. I que, quan penso doncs, que a mi em deien la grallera perquè d'això, i al cap d'uns anys, aquesta mateixa tia meva que em deia, que deia, no dic a les amigues que la meva neboda toca la gralla, em presentava a dir, és la meva neboda la que toca la gralla. No? O sigui, amb uns temps, doncs la cosa va canviar. Aquest prestigi social és molt important de la... i que abans, esclar, de la mateixa manera, en el camp del teatre també podríem dir el mateix. Que jo a mi no em van deixar fer teatre, doncs, perquè era una cosa que no estava ben vista, i que com a molt bé anava el Xico Catòlic, perquè tal i qual, i ara, en canvi, ara hi ha moltes escoles de teatre en què els nens hi ha com a cosa extraescolar, i és una forma normal i cultural, cultural és fer teatre. O sigui, també és un canvi amb aquests 50 anys que s'ha notat moltíssim. No? Vull dir que la gent venir a voler fer pastorets o a voler participar, ostres, és molt important i diu molt de l'evolució, la diferència de 50 anys cap aquí. No, jo per acabar diria que he estat pensant en una mica d'una manera freudiana, que és potser aquell ideal de l'agricultura, de la fugida de la ciutat industrial que vaig fer quan tenia 15 anys, doncs potser he descobert amb els anys que el vaig retrobar amb la cultura popular. I això doncs es produeix, ja dic, una banda en trobem el dia bé, una banda en trobo en l'Arnella, trobo una gent que donen doncs, un valor a una cosa que jo doncs m'hi dedico, sense haver-m'ho proposat vocacionalment, diguéssim, no? On m'hi trobo bé i no, vull dir, jo no plegaré mai, o sigui, vull dir, ja... Ens morirem aquí. Sí, no, perquè jo també veig que, clar, portem 50 anys en aquest camp i que hem participat i hem col·laborat en moltes recuperacions de festes o de parts de les festes o d'elements d'una festa i crec que és... veus aquesta recuperació, aquesta evolució i a mi em fa il·lusió, com a mínim, de dir, ostres, mira, aquí hi vaig col·laborar, aquí hi vam fer això, aquí vam estar uns anys i mira com està ara la festa que ve, no? O sigui, hem parlat de les danses. Per exemple, les danses de Vilanova, que fa 100 anys que es van recuperar. Avui, aquest any. Aquest any fa 100 anys que es van recuperar i que nosaltres fa 44 anys que estem organitzant la posada i que... I una cosa que em vaig adonar, ara volen fer una exposició a l'Esbart Català de Dansaires. I inauguren d'aquí 15 dies. Sí, el dia 8, sobre la recuperació d'una dansa tradicional i tornar a posar a la plaça, i com una mostra, les danses de Vilanova, no? I llavors he vist fotografies, clar, des del 76 fins ara, de la plaça, de com... Dic, ostres, als anys 80 veus fotografies de molta gent mirant, i sí, gent ballant, però molta gent mirant. I les fotografies de l'any passat i de l'altre, de gent mirant, n'hi ha molt poca, en canvi hi ha la plaça plena de gent ballant. I gent jove, no és allò que dius, és que fa 40 anys i són... No, o sigui, ja hi ha una generació que ha nascut i ha vist el ball, la dansa a la plaça, ja l'ha vist sempre, no? I per ell ja forma part de la festa. I això, crec que això és important. I veus noies joves i amb cara d'alegria, no? Vull dir que et fa il·lusió, dius, ostres, sí, és un esforç, però que les coses es puguin tornar a posar al seu lloc és important i és maco.
Segur que queden coses per aquí, però clar. Sí, però bueno.